Finalment hi haurà un torn obert de paraules per qui vulgui comentar diferents coses o per qui vulgui donar informació que no estigui recollida en l'ordre del dia. Val, llavors, comencem, si sembla, l'assemblea. El primer punt que volíem fer que volíem una mica exposar aquí a l'assemblea era la solidaritat amb els nostres companys de València, que suposo que, com heu vist aquesta setmana, també van fer una acció al Parlament de València davant de la Constitució del Parlament, i va passar com a Barcelona una manifestació de protesta pacífica i la policia va carregar, van haver-hi ferits, 5 detinguts, que ahir al vespre els van deixar en llibertat amb càrrecs, i des de la campada de Terrassa volem manifestar el nostre suport i la nostra solidaritat amb els companys de València. Després també volem manifestar la nostra solidaritat i suport amb els companys d'Anonymous, que també 3 persones que han estat detingudes avui acusades de diferents atacs a través de la xarxa, i li passo la paraula al company que ens explicarà una mica què són Anonymous i què és el que ha passat avui. Que consti, m'han de passar la roba 2 minuts, per si sóc poc concret. Anonymous és un col·lectiu d'activistes o ciberactivistes que estan en tot el món i estan organitzats a través de diferents foros o xats o IRTs. D'alguna manera nosaltres som una miqueta veus o funcionem una miqueta com Anonymous, de la mateixa manera que ells no tampoc tenen portaveus, som horitzontal i estan repartits doncs, per tot el món. Per tant, d'entrada des de la policia s'ha afirmat que han detingut la cúpula, això no és possible, seria com parlar que han detingut la cúpula dels sindicats d'Espanya, no es pot detindre la cúpula d'indignats d'Espanya perquè no existeix, per tant no es pot detenir. No es pot detenir la cúpula d'Anonymous a Espanya perquè simplement no existeix. Dic que és un col·lectiu que s'ha mostrat francament favorable a les nostres reivindicacions. De fet, és possible, és més que probable que hi hagi persones que pertanyen a Anonymous i pertanyin als indignats, però també pertanyen a Anonymous és una cosa bastant etèria. Vull dir, simplement, potser diuen que és la voluntat de pertanyar o les ganes o el simple fet de donar-li suport. I res, i poc més, i que han sigut detinguts 3 companys, esperem que no sigui res, que els deixin en pau, perquè l'únic que han fet ha estat lluitar per la democràcia. Val, després, a nivell d'altres punts d'informació, com sabeu, s'ha convocat el dia 14 una acampada al Parc de la Ciutadella davant del Parlament de Catalunya, per intentar el dia 15 que no s'aprovin les retallades de sanitat i educació. I el diumenge, a l'hora de dinar, a la 1:30 o així, vindran uns companys de Barcelona per explicar-nos en què consisteix aquesta acció i que qui es pugui animar i vulgui anar a donar suport a aquesta acció a Barcelona, doncs que tingui tota la informació d'en què consistirà. El dia 16 hi ha una trobada d'acampades del Vallès i es farà a les 2 i aquí a Terrassa. S'han fet ja 2 reunions que es feien a Mollet i aquesta propera serà aquí a Terrassa, i també animem a tothom que pugui venir perquè ens trobarem amb gent d'altres acampades i podrem una mica compartir amb ells tot el que estan fent i tot el que estem fent. Val, després, el dia 18 s'ha plantejat de fer, dintre de totes les activitats que estem fent aquí a la plaça, un dels punts importants és el tema de la formació i de conèixer diferents moviments i diferents coses que estan passant per Europa, per Espanya i per tot el món. I el dia 18, a les 5 de la tarda, la gent de l'acampada de Barcelona ha aconseguit que vingui aquí a Espanya, que estarà per diferents llocs, Hortur Torfason, que és una de les persones que va instar a reaccionar als abusos contra els banquers i els polítics a Islàndia. El tindrem el dia 18 a les 5 de la tarda aquí a Terrassa i ens explicarà
tot el que està passant a Islàndia, la revolta que està havent, i una mica també suposo que ens contextualitzarà amb altres revoltes que estan havent-hi per tot Europa. I el mateix dia 18 a les 6 de la tarda també tindrem un acte on vindran companys que estan participant al moviment del 15M i a les acampades de Madrid, Màlaga, Pamplona, Saragossa i la gent de Democràcia Real de Barcelona. Val? La idea és que ens puguin explicar què està passant a tots aquests llocs, què és el que s'està movent i que nosaltres puguem tenir també un debat amb tota aquesta gent que considerem que forma part del mateix moviment que nosaltres, encara que no siguin aquí a Terrassa. Val? I ara passaré la paraula a la gent d'Accions, val? Que ens explicaran una mica en què consisteix tots els actes que farem demà al matí aquí davant de l'Ajuntament. Hola, se sent bé? Hola, bona tarda. Bueno, bàsicament ja sabeu que demà substitueix l'Ajuntament de Terrassa a tots els ajuntaments de Catalunya. Llavors, en aquest sentit, i el sentiment nostre és que aquesta gent no ens representa, per tant, volem fer sentir la nostra veu. I en aquest sentit, portem, tenim uns objectius clars, vale? Els objectius és demostrar el nostre malestar, aquest ajuntament que no ens escolta, que no ens fa cas, que està més pendent de solucionar els problemes econòmics del Nadal que els nostres problemes. En aquest sentit, el que volem és representar, convidar a tothom i a tota la gent que està indignada per el que està passant, que expressi el seu malestar demà. I per això partim una mica del consens de que el context en què ens hem de moure és una protesta que sigui activa, que mostri el nostre malestar, però que generi un nivell de conflicte que no sigui per la nostra part. En el sentit que no volem donar l'excusa al senyor Felip Puig, dic senyor, encara que no s'ho meregui, és que dic que som violents. Ja s'ha quedat clar qui és el violent, per tant, el que nosaltres plantegem és un tipus de protesta que sigui activa, que demostri les nostres reivindicacions, però que es basi en un comportament exemplar. Vale? No acceptarem la provocació ni dels polítics, ni convidem des de Brutacions i des de totes les comissions que ens hem reunit perquè no caiguem amb les provocacions que puguin haver-hi. Vale? Que entre tots i totes evitem nivell de tensió que ens puguin portar problemes. Comencem a caminar recentment i per tant és molt important que comencem a fer les coses bé i no caiguem aquest tipus de provocacions que ens poden portar problemes. Partint d'això, us explicaré una mica quin ha estat el procés de, diguem, de liberació per arribar a proposar aquest tipus, aquesta acció, vale? Doncs les premisses en què ens basem són que la proposta ha de ser reivindicativa per expressar el nostre malestar, torno a dir, vale? Amb aquest nivell d'atenció que nosaltres no provocarem, vale? I que no caurem amb la provocació que pugui haver-hi per part d'agents externs a la acampada i al moviment del 15M. I bueno, us explicaré una mica el funcionament com hem... El grup d'accions portem com prop d'una setmana i mitja reunint-nos, vale? Reunint-nos cada dia i parlant partint d'aquestes premisses, el que hem intentat és plantejar debats entorn al que volem fer per arribar a aquests objectius. Llavors, partint d'aquests debats, hem arribat a la conclusió de el que farem per evitar tensions. Farem un bloqueig simbòlic, un bloqueig no, el que farem és simbolitzar la separació dels polítics amb la ciutadania, vale? Llavors, amb caixes de cartró, el que farem és envoltar l'Ajuntament, vale? I marxarem. I després ens concentrarem totes les persones aquí per expressar conjuntament el nostre malestar i demostrar que som moltíssima gent. Vale? Aquesta és la proposta que tenim. Després de treballar aquesta feina a la Comissió d'Accions,
vam plantejar un debat a la comissió de coordinació que és representada per totes les comissions i per tant està assumida per el gruix de l'acampada. Vale? Per tant, totes les intencions que se surtin d'aquest consens s'ha de trencar el consens i per tant tenim l'obligació col·lectiva d'evitar que això passi. Un cop que ens concentrem aquí farem una sèrie d'activitats que ara no puc explicar perquè tenim un paper apuntat però ha desaparegut, per tant no puc dir alguna cosa de memòria, però bàsicament és com que a partir de la convocatòria comença a les 10, a partir de les 10 estarem per aquí i es preveu que això serà bastant llarg, doncs, farem doncs, una sèrie d'activitats on us convidem a que porteu coses per fer soroll, cacerolada, farem una paròdia, hi ha un grup que s'ha preparat una paròdia molt interessant sobre el que és la constitució d'un ajuntament, i altre tipus d'activitats per anar una mica plantejant el nostre malestar, d'acord? ¿Vale? Vale. Ens hauria agradat que aquest procés de decisió de què es farà es pogués fer de forma assembleària en aquest grup, però per qüestions logístiques i de temps, és a dir, hem de preparar els materials i sobretot perquè això és demà, doncs no hem pogut fer-ho. Llavors, creiem que la proposta encaixa dintre del que és la filosofia del moviment i per tant, si no hi ha cap persona que estigui en contra, en principi creiem que la proposta hauria de ser acceptada per tothom. Partint de la idea que potser no és el model més interessant, però per qüestions logístiques i per qüestions de temps doncs no ens podem permetre el luxe d'avui per demà preparar una acció. No? Un tema que sí que està pendent de decidir per tots i totes és, va sortir el debat des de l'Ajuntament, ens han proposat l'opció, de que algunes persones pugin a llegir la carta, ¿vale? No he comentat, però ja hem redactat una carta, de mínim una carta que expressa les nostres reivindicacions a l'Ajuntament de Terrassa, llavors ja tenim la possibilitat de poder pujar, fer unes persones en nom dels indignats de Terrassa pugin a llegir la carta als representants municipals. En aquest sentit, dintre de l'operació sí que hem plantejat que hi havia com un debat de si tenia sentit o no que aquestes persones pugessin a llegir la carta o simplement el que hem de fer és que aquesta gent baixi a escoltar-nos. Vale? Llavors, obrirem un torn de paraules de 10 minuts per intentar agilitzar on les diferents veus expressin una mica els motius de per què sí o per què no hauríem de pujar. Vale? Si us sembla bé? I a partir d'aquí procedirem a la votació de si creiem que algú ha de pujar o no. I després decidirem qui puja. Vale? La Mireia. Ai, sí, perdoneu, la Mireia us ha d'explicar una cosa. Doncs, abans de fer la votació, creiem que era important que sapigueu una informació que ha passat aquests dies, que un grup de persones ens vam trobar amb la policia per parlar de com aniria aquest acte i perquè ens diguessin quins dispositius teníem pensat posar i dir una mica el que faríem nosaltres per ser el màxim transparents. I ells ens va dir que podríem pujar a l'Ajuntament, si volíem i ho decidim, 6 persones a entrar al ple i després poder-los llegir la carta als portaveus i a l'alcalde. Això ens va dir la policia que ho podíem fer. I el dia següent ens va trucar la cap de no sé què de l'alcalde i la cap de gabinet de l'alcalde ens va dir que només podíem pujar 4 persones i que al ple només hi podia entrar una persona. O sigui, la reunió la faríem 4 persones i el ple una persona. Quan al principi ens havien dit que eren 6 persones en el ple i a la reunió. Bueno, creiem que nosaltres els vam deixar molt clar el que volíem fer i vam arribar a un acord i
i bueno, va sortir la idea de que potser ells han trencat una mica aquest acord, no? Que al principi ens havien dit una cosa i després l'han trencat. I creiem que era important que sapigueu aquesta informació abans de fer la votació. I ja està. Bueno, recordo una mica les dues idees que hi ha. La proposta és o bé que unes persones com a portaveus dels indignats i les indignades de Terrassa pugin a llegir la carta i a convidar aquesta gent que vagi a escoltar-nos, o si bé no cal que això passi i directament nosaltres doncs llegirem la carta indistintament si aquesta si pugem o no pugem i bueno, aquest és el debat pendent. No sé si hi ha algú que pren paraules o no. Sí, sí, és just. Sí. Digues el temps. Recordo, de manera brevetat, proposem 10 minuts. Jo crec que en 10 minuts poden sortir veus que representin totes les postures possibles. Demanaria, un altre cop insisteixo, ho demanem sempre, però costa una mica que siguem breus. I que intentem no repetir. Vull dir, si la nostra ja ha estat dita, ja ha estat representada, doncs evitem repetir-ho, sisplau. Torno a dir, per tercer, aquest serà el tercer cop. Potser, si no queda clar, m'ho dieu, que a vegades els nervis són tanta gent. M'ho inventen tu sol. La idea és la següent. Si algunes persones, com a portaveus dels indignats i les indignades de Terrassa, pujaran al ple, a l'acte institucional que estan fent per constituir el nou ajuntament, a llegir la carta i a convidar-nos a que vagin a escoltar-nos, o, si això és totalment innecessari, i directament nosaltres llegirem la nostra carta i farem el que creiem que hem de fer. ¿Vale? Recordant que això és un moment de constitució d'Ajuntament, però també és un moment de constitució de finançament del nostre moviment. ¿Vale? Aviam, jo crec que ens hem de qüestionar una cosa aquí. És un Parlament, bueno, en aquest cas, aquí entra l'Ajuntament, val? Hi ha un lloc en el qual hi ha els polítics que ens representen i hem d'anar allà, en el seu joc democràtic, a exposar les nostres propostes, no? No, el poble està aquí. El poble és aquest. La democràcia l'estem fent aquí. Doncs llavors, jo proposo que baixin ells aquí i ens escoltin. Són persones com nosaltres. No m'aclariran. Perdoneu, jo el que vull plantejar és el següent. Jo tinc la sensació que estem començant malament. Estem començant malament perquè jo tinc la necessitat de conèixer el que s'ha decidit, el contingut de la carta o el paper o el que sigui, perquè jo pugui opinar i pugui dir si es fa una cosa que em sembla secundària o que em sembla no gaire important mentre jo no conegui el contingut del document. Gràcies. Però primer s'hauria de provar, no? Sí, que a veure què li passa. Us sembla que el que fem, comencem per fer-ho a la carta i deixem les votacions pel final? Acabem les paraules que ja hi són. Després passem a llegir la carta. Per respecte a la gent, acabem les paraules que ja estan demanades i després de llegir la carta proseguim amb els tons de paraules. Sí? Gràcies per fer-ho fàcil, eh? Perdó. M'hi ha proposat no opinar en tota la campada perquè entenia que no era el moment nostre, sinó era el moment vostre. Però avui em sento indignat. M'hi dic,
Em sento indignat perquè he sentit en dos minuts coses que em semblen surrealistes. Em sembla que un dels fets més clars que ha quedat és que les persones que demà viuran aquí dalt no són, o almenys nosaltres sentim, tenim el sentiment de que no ens representen. Anar-los a explicar alguna cosa quan tenen l'obligació de baixar aquí per escoltar el que els tenim que exigir, em sembla que és un debat que està fora de lloc. Una altra de les coses que em preocupa molt, i si m'equivoco que em perdoni, és a quin lloc, a quina assemblea o a quin lloc s'ha decidit i s'ha delegat a companys o companyes per anar a pactar amb la policia municipal, que és el que estic fent. Realment, realment, en tota la campada no tinc res que dir. Avui això em dol molt. Perdoneu-me, eh? Que no hem pactat res amb la policia, vull dir, no hem arribat a cap pacte. La policia ens va trucar i ens va dir que estava... Bueno, volia saber una mica el que fèiem i els vam explicar que no hem arribat a cap pacte. Però bé, entenc el que vols dir, eh? Sí, estic d'acord amb tu. Jo també només comentar que aquesta decisió es va prendre amb una comissió ampliada, amb una comissió de coordinació ampliada on hi havia tota la gent de totes les comissions. Es va plantejar la possibilitat perquè la gent digués si s'havia de fer o no, i la gent que estava de totes les comissions de l'acampada va decidir que sí que s'havia d'anar a parlar. És a dir, per clarificar el lloc i com es va decidir aquest tema. I després, per l'altre tema que es comentava, el de si s'ha de pujar o no, doncs una mica es plantejava a l'assemblea perquè no hi havia hagut consens entre tota la gent de l'acampada i les comissions que han estat treballant amb l'acció que es faria demà. Llavors, com que amb tot l'altre, al final, hem arribat a un consens per el que es faria demà, però en aquest punt no hi havia consens, doncs per això s'ha portat a l'assemblea, perquè fos l'assemblea la que decidís, i que segurament hi ha opinions totalment respectables, que és absurd pujar allà dalt, però potser també hi ha opinions de que creuen que sí que s'ha de pujar, llavors, perquè fos l'assemblea la que decidís. Clar que sí, a veure amb aquest tema, quin tema vols que tingui a veure? No ho sé, no ho sé. Sí? També volia puntualitzar una cosa que he pensat, que és més simple, que no és qui puja qui baixa, sinó volem, diguéssim, fer-ho ben i bé. Llavors els pugem, els anem a buscar i que baixin. Vull dir que és allò que dius, em vens a buscar? Vale, doncs el tinc a buscar i jo el busco aquí. No. Bueno, no sé, jo penso que és això, no? Quan quedes amb algú i dius, ostres, em vens a buscar tu o vinc a buscar jo? Sí, o sigui que penso que les dues opcions són vàlides i que no tenen per què ser contradictòries. No és allò, doncs, vine a buscar tu, no, doncs vine a buscar jo, doncs, no sé, som al Twitter. Et segueixo i em segueixes. Vale. Jo crec que en l'explicació que he fet, aquesta proposta estava reflexada, però bueno, potser m'equivoco, eh? Queda alguna veu? No? Doncs pues passem a llegir la carta. Us explico una mica el tema de la carta. Com que portem només 3 setmanes des que vam començar les acampades i hem començat a treballar aquest tema, vam plantejar el fet que les comissions de treball, els grups de treball on es debaten tensos temàtics, fessin un recull de les seves propostes per anar ampliant la carta. Quin és el problema? Que en 3 setmanes, com entenem, estem començant. I llavors hi ha moltes propostes que encara no hi són i hi ha altres propostes que no estan consensuades. Per tant, hi ha el contingut de la carta, per una banda hi ha les propostes que ja estan consensuades perquè parteixen de la carta que van fer a la primera assemblea de la ciutadania de Terrassa, vale? I hi ha una sèrie de propostes que s'haurien de votar. I res, pues, passo el micro a la companya, que llegirà la, no sé si la totalitat de la carta o només les propostes a votar, i després farem el recull de la carta sencera.
Bona tarda. Ole. 50 sillas, vale. Bueno, bona tarda a tots. Aquesta és la carta dels immigrants i immigrades de Terrassa. Som precaris i precàries, migrants, treballadors i treballadores, estudiants, jubilats i jubilades, aturats i aturades, sense provenir de partits polítics o grans sindicats. Persones totes elles unides per denunciar la responsable gestió econòmica i social del país per part dels polítics i grans corporacions. Són molts els motius per exigir un gir radical de les formes de gestió política i financera. L'atur, la corrupció, l'alt nivell d'empobriment de la societat, la pèrdua de drets socials, la precarietat laboral, etc. Per això, per tot això, volem que una sola veu s'alci per exigir la reordenació de les polítiques públiques cap a la protecció de l'interès general. Per exigir canvis de la llei electoral, la fi dels privilegis de la classe política, de les pujades dels impostos indiscriminades, de la privatització del sector públic, per la llibertat de moviment i la ciutadania global. Ens hem trobat per mostrar la indignació vers el sistema com a moltes altres ciutats. Aquesta és una mobilització oberta a tothom. Convidem a tots els terrassencs i terrassenques a sumar-se a aquest procés per crear nous espais de discussió i emprendre el rumb cap a una democràcia real. Ha arribat el moment de treure la democràcia al carrer i començar a constituir noves alternatives. Sense la participació social i sense democràcia econòmica, la democràcia és dèbil i real. Volem, en definitiva, una democràcia real i la volem ja. Bueno, aquesta és la petita intro. Els punts. Democràcia real i participativa. Nuestros sueños no caben en vostres urnes. Claven els cartells de les places les darreres setmanes. Ni els seus cajeros, afegim. És urgent democratitzar la democràcia. Amb maneres no clientelars i partidistes d'entendre la política i de tractar la ciutadania. La política també i sobretot es fa al carrer, la fa la ciutadania i no només cada 4 anys. Per això és indispensable facilitar espais i formes de participació de les persones no intermediàries i eclipsades per les institucions. Es vulgui o no, aquests espais existeixen i ara han començat a caminar a pas ferm. És indignant suportar el teatre de la política, especialment quan s'aproven les eleccions, per després adonar-se que els grans problemes que afecten a la vida de les persones s'eternitzen o no es solucionen. Se'ns ha acabat la paciència. Volem democràcia política, social i econòmica. Per això, exigim també responsabilitat als poders econòmics que sembla que no es sentin al·laudits i interpel·lats. És intolerable respondre a accionistes i inversors, quan el que ja està en joc el present i el futur de tota la societat. I també és intolerable que la classe política ho accepti impassible. Per això exigim supressió dels privilegis de la classe política, equiparar els sous polítics de la majoria dels ciutadans, eliminar la pensió vitalícia i la remuneració per assistir als plens, establir mecanismes efectius que garanteixin la democràcia interna als partits polítics de Terrassa, publicitat i transparència en el finançament dels partits, facilitar de forma real la intervenció de les persones i entitats del ple, garantir l'accés al vot a totes les persones majors de 18 anys residents de Terrassa. Si es formen assemblees de barri o ciutadanes, que l'Ajuntament assumeixi el poder decisori d'aquestes, exigint un lloc on poder realitzar aquestes assemblees. L'Àgora ha de tenir representativitat. Referèndums obligatoris i vinculants a qualsevol decisió que afecti la majoria de la ciutadania, inclosos les directius europees. El següent punt que hem desenvolupat és serveis públics. Perquè estan retallant els pressupostos destinats a la nostra salut, educació i altres drets socials aconseguits històricament, amb l'excusa del dèficit pressupostari. I per altra banda, l'Estat ha destinat unes partides de fons públics a bancs i caixes per rescatar-los de la crisi econòmica que han creat les seves polítiques. Per això exigim posicionament actiu de l'Ajuntament en contra de les retallades socials,
evitar, en la mesura del possible, qualsevol retallada dels serveis públics de la ciutat. No externalització per part de l'Ajuntament dels serveis socials, evitant. Subcontractació a empreses privades i treballar per remunicipalitzar els serveis municipals que estan en mans d'empreses privades del Consorci. Educació. Garantir augmentar la dotació d'ajuts a les famílies amb infants i joves en situació de vulnerabilitat. Ajuts econòmics per material educatiu, menjador, sortides escolars, reforç educatius, entre d'altres. Donar solució definitiva a la manca d'espais adequats dels centres educatius que estan en procés d'obra, els barracons. Garantir disponibilitat dels espais públics ja existents, sovint infrautilitzats per les entitats d'educació no formal de la ciutat. Fomentar la utilització més intensiva dels equipaments públics, escoles, centres cívics, etc. per part de les famílies i de la resta d'agents educatius del territori. Garantir el funcionament de les escoles bressol en les millors condicions. Garantir que les aportacions econòmiques municipals a nivell d'educació s'adrecin exclusivament als centres públics. Presentar el finançament públic de les entitats d'educació no formal, augmentant els recursos econòmics de les entitats que més ho necessiten a través de convenis, de beques i de subvencions per tal d'esdevenir espais d'inclusió i cohesió social reals. Fer polítiques efectives i compreses contra la segregació escolar. Sanitat. Ja que la Mútua de Terrassa i l'Hospital de Terrassa reben fons públics, impedir el tancament de llits i plantes per tal d'oferir un servei públic de qualitat a la població. Respira, respira. És un palanco, però... obligar els centres sanitaris a substituir el personal de baixa o de vacances. Que es proposin alternatives per solucionar els problemes de les llistes d'espera en sanitat. Obligar a dir als centres sanitaris quines són les esperes que hi ha per intervenció. Garantir que la informació de qualsevol retallada que es prengui du a terme en sanitat sigui pública i accessible per a tothom. Habitatge. Perquè l'accés a la vivenda, que és un dret fonamental, ni està garantit ni està facilitat, ans al contrari. La classe política encobreix aquells que ens fan fora de casa i que pretenen fer negoci amb aquest dret. L'atenció del dret a l'habitatge és un indicador clar de desigualtat social i a Terrassa anem per molt mal camí. Per a l'Ajuntament, en comptes d'afrontar el problema amb valentia, amaga el cap sota l'ala, inclús ignorant el teixit social de la ciutat que ha alçat la veu contra el vulneració sistemàtica del dret a l'habitatge, que ha estat problemàtica, hipotecària i els desnonaments. Per això, exigim que l'Ajuntament es declari ciutat lliure de desnonaments i actuï conseqüentment per evitar aquesta situació. Que la policia municipal no intervengui per ordre de l'Ajuntament en els desnonaments. Posar el servei jurídic de l'Ajuntament de forma gratuïta al servei de les famílies desnonades, convertint el servei d'assessorament de vivendes en un veritable instrument de mediació i acompanyament de la ciutadania, de forma coordinada amb la plataforma d'afectats de la hipoteca i altres agents implicats. Fer d'intermediari amb les entitats bancàries, sempre a favor dels interessos dels desnonats, per impedir la pèrdua de les vivendes dels ciutadans i ciutadanes aconseguint mesures viables d'acció de pagament, règim de lloguer social de les vivendes gestionades per l'Ajuntament. Reapropiar els pisos amb desús de Terrassa per part de l'Ajuntament i que es posi el parc públic de lloguer a un preu baix social per a les famílies en situació de precarietat o els doni una funció social. Convertir el sòl municipal en sòl públic i fer un ús social d'aquest. Ciutats sense fronteres. Com totes les persones, el col·lectiu d'immigrants se sent indignat amb les polítiques de discriminació i exclusió social, més el patiment del racisme i la xenofòbia institucional. Per tant, exigim les demanes següents. Posicionament per part de l'Ajuntament i aturar, a la mesura de lo possible, les batudes planades contra els immigrants i reconèixer el dret lliure de lliure circulació de les persones, tot actuant en conseqüència. Compromís per part de l'Ajuntament que no hi haurà cap denúncia de situacions irregulars.
garantir el compliment de les declaracions universals dels drets humans cívics, polítics, socials i culturals, garantir la igualtat en oportunitats a l'hora d'accedir al treball digne, habitatge, sanitat, educació, l'acceleració i la facilitat en el procés de rentament social i laboral, el dret d'empadronament a totes les persones que viuen a la ciutat, un espai físic de trobada intercultural que ens faciliti el procés d'integració, organització i unitat del poble. Crisis i drets socials. Perquè els dèficits que genera el sistema polític afecten en tots els àmbits de la societat i és necessari representar els mecanismes i dinàmiques instaurades per millorar i transformar la democràcia que tenim. Per això exigim, en l'àmbit laboral, posicionament actiu per part de l'Ajuntament en contra de la reforma laboral i de la reforma de pensions. Repartiment del treball en l'àmbit públic tot fomentant les reduccions de jornada i la conciliació laboral sense reducció de sou, fins a acabar amb l'atur. Establiment d'un subsidi que cobreixi les necessitats bàsiques dels aturats de llarga durada. Drets socials, transport i educació gratuïta per als aturats de llarga durada, proporcionar ajudes a persones en situació de risc laboral, crear un observatori de drets socials amb professionals experts i imparcials que recomanin mesures i que tinguin incidència, habilitar i facilitar l'accés a totes les persones amb necessitats especials per poder equiparar els seus drets a la resta dels ciutadans. Posicionament de l'Ajuntament sobre el dret a l'avortament, concepció lliure i gratuïta dins de la seguretat social. Contemplació de les necessitats dels infants, ajuts públics per a la criança dels mateixos. Reconeixement i reforçament institucional de tots els models familiars, monoparentals, homosexuals i heterosexuals. Garantir el pressupost necessari perquè la regidoria de gènere pugui ampliar la seva tasca al servei de la promoció, formació i inserció laboral de dones i, en especial, de les dones víctimes de la violència de gènere. Àmbit d'infraestructures. Foment real de l'eficiència i estalvi energètic tant de serveis municipals com equipaments. Abatir el transport públic sostenible i que cobreixi les necessitats dels ciutadans. Tanmateix, habilitar més carrils bici. Urbanisme participatiu i transparent. Medi ambient. Promoure el consum responsable de la proximitat, les cooperatives i el tronc, per tal d'aconseguir un decreixement econòmic. Aposta per les energies renovables. Ús de teràpies naturals a la sanitat pública. Cultura i coneixement lliure. Que tots els continguts generats als mitjans de comunicació i institucions públiques siguin obertes de lliure accés. Ús del software lliure a les institucions i espais públics per adequar-les a l'era digital amb costos disponibles. Suport i foment de les infraestructures de telecomunicacions obertes i lliures. Administració oberta, open data, en tots els aspectes de la política municipal. Intervenir i participar en el model de gestió cultural a través de la ciutadania i artistes. Transparència i accessibilitat en la gestió de recursos culturals. Facilitar l'accessibilitat dels equipaments municipals, culturals. I aquí està tot. Sí, bueno, ja tenim el contingut de la carta. Recordo que hi ha certs punts que ja formen part de consens. Hi ha alguns punts que s'haurien de valorar. La metodologia seria la següent. El que plantegem... Ai, com cor. He sucat la polla. Hola, soc la Manta. Aviam, aquest document heu vist que és molt llarg, està consensuat per les comissions que l'han treballat, però per poder aprovar-lo aquí, el que he pensat és que tot el que són els punts que ja estan aprovats en el document de mínims que ha aprovat l'Assemblea, es considerarien aprovats, perquè ja es van aprovar una vegada. I llavors hem fet un recull dels punts que no exactament quedarien dintre d'aquest document de mínims que vam aprovar. La idea no seria aquí fer un debat de cada punt, val? Aquest debat ja s'ha fet.
La idea seria que anéssim anomenant els punts i si aixequem la mà si els volem aprovar i si no hi ha una majoria molt evident de que es volen aprovar, simplement tornarien a les comissions perquè siguin debatuts. Si n'hem d'eliminar algun perquè no s'aprova, doncs s'elimina. D'acord? És que si ens posem a debatre sobre la forma d'expressar-ho... És molt important, eh? Sí, perquè s'ha de fer així, no? Bé, jo, si us sembla bé, si no hi ha un acord, si no s'aprova, ni per una qüestió de forma o de fons o del que sigui, torna a la comissió, s'arregla la forma, s'arregla com sigui, i, a veure, jo crec que no ho portarem, vull dir, no seran les úniques demandes que farem. Dèiem que, tal com es va votar el manifest, faríem sí, no i abstenció. Si no, debat. Sí? No tenim temps de debat. Sí, la idea és, si no s'aproven, entrarien a debat. Entrarien a debat més endavant. Bé, és que si posem a debatre punt per punt, no marxem d'aquí, eh? Ja estem quedant fins demà. Podríem limitar alguns torns, per exemple, 5 minuts, 6 o 10, i així. No pot ser. Hi ha 28 punts a debatre, eh? Veiem com va i a veure. Una cosa, ho hem fet així perquè és com es va decidir el manifest, vull dir, no estem trobant, o sigui, hem pensat que era la manera més... Perquè l'altra vegada va semblar bé que estigués així. No sé. Sí, vull dir, jo que sé. Home, jo crec que si hi ha debatant un o dos es pot debatre, el problema és que si hi ha debatant molts, potser sí que ens allarguem. Provem, provem. Decideixi l'assemblea. Voleu introduir el debat? Podeu aixecar el braç qui vulgui introduir el debat, que sigui el punt que sigui? Podeu aixecar el braç qui prefereixi no introduir el debat i el que no quedi clar es entri a debat més endavant? Endavant quan? A les comissions de treball, per començar. No es presentaria demà. O sigui, tot això ha generat molt, molt, molt debat. I de moment hem arribat fins aquí. Podem anar més lluny. Va, jo diré un punt. El diré dues vegades, el repetiré i després diré a favor, en contra i abstencions. D'acord? Si parla... Que com estem dient, aquesta carta està evolucionant, no? Sí, no sé si ho hem dit, però... Si no, no és una carta definitiva, és una carta en evolució. No podem cedir paraula a una persona o a l'altra. Bé, doncs el que deia, no? Que aquesta carta està en evolució, que són idees, en principi, doncs, que han sortit de les comissions, però penso que abans de votar i abans de tot això, que estaria bé que s'informés de com es pot ampliar, modificar aquesta carta, ja no només a través de les comissions, però que estaria bé que expliquéssiu com i què podem fer, perquè si tenim noves idees i tot això, doncs estaria bé que tothom sabés com ho podem fer, com podem participar per modificar aquesta carta. Jo volia comentar... Només és un aclariment del que ha dit ella. Aquesta carta és per demà. Tota la feina s'està fent encara i continuarà fent-se. Aquesta carta només és per demà, per llegir-la demà aquí, en elecció. Llavors, a veure si ho entès, ara només anem a votar el que s'ha preparat, qualsevol altra idea de modificació, ara no és el moment, ja ho farem més endavant. Vale, doncs em callo. No, el micro, sisplau.
Llavors, que crec que ja ho han explicat. O sigui, el tema és que ens hem trobat que la carta que es volia presentar demà hi ha punts que no estaven aprovats a la primera carta de l'Assemblea. Estaven aprovats i que no estan a la carta i... És que em sembla molt important. El tema, per exemple, a mesura que convingui el tema de vegades en espais públics o dintre de gas, com ha passat uns cops aquí a Terrassa, l'Ajuntament pot dir a la policia municipal que no faci controls d'immigració i controls de llei de la llei d'estrangeria. Per tant, a mesura del possible no, ha de ser una exigència, ho sento. I l'altra és, amb els desnonaments a la carta, primera aprovada per tota la plaça, que hi havia més gent, hi havia desnonaments i desallotjaments. Les famílies desnonades també estan ocupant. Quan ocupen em sembla bé que els desallotgin, però quan els desnonen no em sembla bé. Bueno, i a part que hi ha altra gent que ocupem per reivindicar altres coses, que ara no venen a cas. Però sobretot amb el tema d'immigrants, trobo molt important, en mesura que convingui, no, s'ha d'exigir, ho sento. I depèn de trobar un punt, això aquí. Sí, només clarificar, el tema aquest ha sigut un bastant caos com s'ha fet i com s'ha redactat la carta. Sí, no, ho dic perquè el primer ha sigut la comissió d'acció la que va fer una primera proposta, avui aquesta proposta, quan hem vist que hi havia coses que no quadraven amb la primera carta, hi ha hagut dues persones que han intentat fer això de treure els punts que no quadraven amb la primera per presentar-los a l'Assemblea i després d'altres propostes que segurament han arribat per internet. Ara aquí em comentaven que el grup d'educació que també tenien propostes que tampoc estaven, ho dic perquè ha sigut, o sigui, que com s'ha generat la carta, no ha sigut accions, s'han anat afegint pal. Llavors el tema és de si voleu que matitzem totes les propostes i les discutim, si només discutim les que no estaven ja consensuades a la primera carta... Sí, però jo el que dic és que les propostes que s'han agafat a la primera carta, en principi va haver-hi un grup que va fer com un filtratge d'aquestes, que era el grup d'accions. Per això ho dic, que no s'han quedat de la primera carta, perquè no sé quin criteri s'ha seguit, però que no ha sigut ningú que hagi... Nosaltres a la comissió de coordinació... A la comissió de coordinació no s'ha tret res, la carta és tot el que s'ha llegit. Un problema de que s'ha passat mal o que sigui. Sí, però que la primera... Sí. Que s'afegeixi ara i ja està. Sí. Jo proposo que, com que tot el que estava a la carta original en principi no votem perquè es dona per assentat, vull dir, el que sigui simplement traslladar el que ja estava aprovat a la nova carta, que sigui automàtic, no cal obrir debats. Entenc que no obrim debats nous sobre coses que no s'han parlat, però el que ja està parlat, ja està. I aprofito per dir que falta el tema de l'autodeterminació, també. Sobre el tema de la carta, que siguem una mica operatius, perquè si no la discussió es pot allargar molt. Vull dir, centrem-nos en el que no s'ha tractat i el que ja s'ha tractat, deixem endavant. I respecte a demà, jo crec que la lectura de la carta s'ha de fer aquí. Ja fem prou en venir a la porta de casa seva, perquè no caminin gaire. Primer per principi, i segona perquè les condicions que ells en donen són inacceptables. Com que ells no saben si la llegirem aquí o a dalt, doncs el que dèiem abans, els convida a baixar. Si els interessa, que baixin. I si no baixen, voldrà dir que continuen en el seu sistema, que és tallar el cordó umbilical que els unia amb la societat, instal·lar-se amb la seva bombolla de poder i venir-los a buscar d'aquí 4 anys. Perquè d'aquí 4 anys, no dubteu, ens vindran a buscar el nostre vot. I l'únic que faran és segrestar la nostra sobirania durant 4 anys més.
no, qui vulgui parlar que demani la paraula aquí o aquí la junta. El número 3, el 4. Aviam, una coseta. Crec que estem fent les coses a poc a poc, equivocant-nos, i una mica el temps es menja una miqueta. Hi ha coses que són molt importants, que, com el que comentava els companys, que si hi ha coses que estaven aprovades, s'han de tirar endavant. Igualment, deixo una mica la reflexió de que aquesta carta és un buidatge, uns dies de treball, de feina, de certs grups de persones, i que això està seguint treballant. I que simplement la Comissió d'Accions ha agafat una mica, intentar englobar tot això perquè demà a l'acte hi hagi una mica amb una forma i amb cara i ulls per presentar a tothom que vingui aquí. Llavors jo animo a que es constitueixi realment una comissió o un grup de treball que treballi realment el manifest aquest o aquesta carta i que li doni la forma i que hi hagi debats profunds sobre la forma en què s'expliquen les coses, debats sobre els punts i els perquès, i aquests debats es traslladi en qualsevol, es pugui traslladar en les assemblees, es pugui proposar fer debats públics. Jo proposo una miqueta això, que crec que estaria molt bé, i deixar que ja és prou difícil recollir-ho tot i intentar-ho ficar en dos dies, intentar centrar-nos en les petites cosetes que creiem que no han d'estar, i les altres jo animo a que segueixi treballant i que faci una bona grup de treball per treballar això i que sigui una cosa molt contundent per presentar. No tenim pressa, demà els hi direm, però no tenim pressa, tenim molt temps per presentar i per estar aquí donant canya aquest dia a dia i donar una cosa molt ferma. Hola, bueno, jo no vull generar controvèrsia, però jo aquesta tarda he estat a la reunió de coordinació i sí que s'ha dit que hi havia una sèrie de punts que es plantejarien perquè es votés. Jo espero que sigui perquè s'ha oblidat, però hi havia un punt, i els de coordinació podeu dir tots que sí, que era que l'Ajuntament mostrés el rebuig moral a la Constitució espanyola dins de tots els seus aspectes, del tema de propietat privada, tots els seus aspectes, i ara aquí no s'ha plantejat que aquest punt surti a debat. I aquestes coses són les que espero que sigui per obrir i no siguin qüestions de que s'ha oblidat o de que s'ha volgut oblidar. Primer de tot, agrair la feina feta per tota la gent que ha fet possible aquest escrit. Però sembla el però aquest sempre és ni que hi és, no? Sempre hi ha el però, no. El que vull dir és que no hem de caure amb els mateixos errors que la gent que ja està aquí dintre. Què vull dir amb això? Per exemple, el grup de treball d'educació, per les raons que siguin, no coincideixen els punts que hi ha a l'escrit amb els que nosaltres hem debatut durant aquestes tres setmanes. Llavors, jo, si no us sap greu, en nom de les 40 i escaig de persones que hem format part d'aquest grup i que portem temps debatint, m'agradaria que em deixéssiu que llegís aquests punts i, si us semblen bé, els afegíssim senzillament. Una cosa senzilla, que és agafar i posar-los dintre de l'escrit. No sé si, què us sembla. Qui trobi algun problema, doncs, qui està d'acord que ho pugui llegir? Molt bé, doncs, per majoria, els llegeixo, són 4 punts. 1. Revisió dels recursos i de l'alumnat atenent la singularitat de cada centre per fer aquest repartiment equitatiu, fer partícip d'aquesta revisió al Consell Escolar i tota la comunitat educativa. 2. Garantir l'aprofitament dels espais públics per part de les entitats que porten a terme les accions d'educació no formal i formal. 3. Incorporar la figura de professionals que treballin de forma transversal per l'atenció a la diversitat dels centres, integrador, mediadors, socials, pedagogs, educadors, punts suspensius. 4. Garantir i augmentar la dotació d'ajuts a les famílies amb infants i joves en situació de vulnerabilitat, ajuts econòmics, a material educatiu, menjadors, sortides escolars, reforç educatiu, entre d'altres. Moltes gràcies.
I per últim, crec que el comunicat, això sí que ja és una idea, i si és possible, és possible, i si no, doncs ho deixem tal qual. Seria bé que sortís que des dels grups de treball s'està treballant. És a dir, això són les propostes que ara demanem, però hi ha un debat a darrere i aquestes propostes es poden variar, es poden modificar, perquè estem treballant per fer una democràcia real i això vol dir treballar pels canvis. I aquest treball no es fa en 3 setmanes, sinó, com veieu, és un debat per construir. Yo quería decir 2 o 3 cositas. Primero, toda esta carta son una enumeración de reivindicaciones, de peticiones al ayuntamiento. Nosotros nos estamos dirigiendo al ayuntamiento. La carta esta la podemos leer acá, arriba, la extractoria, porque es lo mismo. Nos estamos dirigiendo a los que tienen el poder del presupuesto municipal, el poder porque tienen la policía que nos puede reprimir, el poder porque pueden negociar con el Estado, porque pueden negociar con la Generalitat, tienen el poder. Ellos tienen. Por eso le hacemos una carta a ellos. Y no le hacemos una carta al Ayuntamiento de Sabadell. Entonces, el dónde la ley lleva, me parece bueno, discutámoslo, yo respetaré, yo no tengo una opinión concreta, si hay que subir, si no hay que subir, pero me parece que es bastante relevante. Nosotros, evidentemente, el tema central que tenemos delante de nosotros mismos es si somos capaces de construir poder. Nosotros. Porque si decimos que ellos no nos van a hacer caso, que lo único que vienen es cada 4 años a vendernos un programa que después no cumplen para que los votamos, el problema no está en lo que les pidamos a ellos. El problema está en nuestra capacidad de generar organización que sea permanente, que crezca, que se extienda a los barrios, que tenga capacidad de movilización y que sea capaz de imponer y no de peticionar ese dictado que hoy le pasamos al ayuntamiento. El problema está en nosotros, no está en ellos. El problema está donde leemos la carta. El problema es que tenemos que tener poder. Y la única forma de construir poder es organizarlos. Seguir discutiendo, pero organizar. En 4 puntos ya aprobados, fueron aprobados. No todos estamos de acuerdo con los puntos. Es más, hay matices que es obvio que hay que corregir. El tema de impuestos indiscriminados. No queremos que se suban impuestos indiscriminados. ¿Cómo? Si lo que estamos pidiendo es que se suban los impuestos. Los impuestos a los ricos. Claro que estamos pidiendo que se suban los impuestos. Está mal. No es que es un error. Está muy mal eso. Eso era un modo de modificar. Lo que no estamos de acuerdo es que se pongan impuestos directos a la población, como es el IVA. No es cierto que el que gana 1.000 euros los paga al 100% porque se los tiene que gastar para comer, y el que gana 100 millones se gastará 10.000 por mes gastando mucho, y el resto no paga IVA. Y ahorra, y los pone en la cuenta en un paraíso fiscal. Entonces, nosotros queremos que suban los impuestos, porque entre otras cosas estamos pidiendo toda una serie de cosas que necesitan financiación. Si tenemos mayores ayudas sociales, mayores ayudas a la infancia, a los sectores vulnerables de la población, estamos pidiendo dinero. ¿Y dónde lo vas a sacar dinero? Entonces yo creo que aún los artículos aprobados tienen que mejorar y habrá que volver a la asamblea a volver a discutirlo. Lo que sí estoy de acuerdo es que solo votemos los artículos nuevos. Esto lo subiremos con errores. Siempre haremos errores. Solo no se equivoca que no hace nada en esta vida. Hi ha 4 paraules, si sembla, tanquem el torn amb aquestes 4 i passem als... hi ha una persona més, 5 persones i tanquem els torns, si sembla bé. I després, perquè hi ha com 28 propostes noves que s'hauran de votar. Llavors, acabem amb aquestes 5 paraules. Home, jo crec que s'ha fet una feina immensa, no només amb aquesta última carta, sinó també amb la primera. I molt probablement
per tota la feina que s'ha fet i que ha fet la gent que s'ha treballat en els punts, de vegades hi ha coses de matís que se'ns escapen. Jo comparteixo l'opinió de la companya que ha dit aturar les redades en la mesura del possible. No, les redades s'han d'aturar. S'han d'aturar perquè qui defineix el que és possible i el que no és possible? Precisament, malauradament ara, qui té el poder? I hi ha un altre punt en què diem exactament el mateix, que és aturar les retallades en la mesura del possible. Si li preguntem al senyor Mascolell, en la mesura del possible, dirà que és impossible no fer retallades. I nosaltres el que hem de tenir molt clar és que ja fa molts anys que ens estan retallant, que l'estat espanyol és on tenim el salari interprofessional més baix de l'Europa dels 15, les pensions més baixes de l'Europa dels 15, i que ja no és possible, ja no és possible fer cap ni una més retallada. Per tant, aquestes petites coses de matís que de vegades se'ns escapen són l'escletxa perquè demà retallin, perquè seguiran dient que és impossible no fer les retallades per aquesta maleïda crisi. També voldria, ja no mai arguments, però també voldria demanar que hi ha alguns oblits d'alguns punts que s'havien aprovat, el tema de l'esmena als desallotjaments, l'esmena al dret de l'autodeterminació, que sí que demanaria que s'inclogui, és simplement afegir una frase, i si hi ha altres punts que s'han de debatre, com el de la Constitució Europea, ai, espanyola, jo també demano que es debati, perquè jo personalment vull poder discutir i dir que no sé què a favor de la monarquia, del model d'estat, etcètera, etcètera. Bé, jo només volia dir que és cert, com mai que dic, que l'últim punt s'havia posat el de la Constitució espanyola i que m'imagino que amb el riu que hi ha hagut per incloure tot i per posar-ho a l'ordinador i tal, pot haver quedat fora, però que si que hi era, no hi ha cap mena de mala fe. Vale, jo no sé si són per afegir, per comentar, o així, però més que dit en casa, doncs no, parlaré que aquest és el lloc, ja ens quedarem en altre lloc. Llavors ja, bueno, per començar, primer, no he entès el que es farà demà aquí com a acció. Jo havia entès que la comissió d'acció ens faria una proposta i no l'he acabat d'entendre. No sé si potser ja la parlem o l'expliqueu què farem o què. Amb el tema de l'ocupació, que no se'n parla, jo exigiria que l'Ajuntament es posicionés i exigís la despenalització de l'ocupació, que l'ocupació no fos cap delicte, i tot el que s'ha demanat amb el tema dels desnonaments, que s'igualés amb el tema dels desnonaments, perquè és el mateix cas. Llavors, sense a nivell de coses concretes, amb el tema de medi ambient, jo crec que seria molt important, ja que parlem, bueno, afegir el tema del Camp de Bous. El Camp de Bous de Terrassa i Sabadell xupa aigua de la depuradora de les fonts de Terrassa, que és una aigua que utilitza, que és aigua de tota aquesta infraestructura, està pagada per lo que aquí és aigua de Terrassa, i se l'enduen cap al Camp de Bous per regar la gespa de quatre pisos que van a jugar a Bous. I llavors també amb el tema del quart cinturó. Aquesta infraestructura és una infraestructura necessària que, com molt ben dient, s'ha de potenciar el transport públic, etcètera, etcètera, i el quart cinturó, com a l'Ajuntament de Terrassa, el que exigirien és que es posicionés en contra, per desgràcia, ja no ha començat una part, però que es posicionés en contra de la continuació de la construcció del quart cinturó. I llavors, un altre punt més seria el tema de nivell policial, doncs la infinitat de col·lectius de Terrassa que prenem el carrer constantment, des de fa molts i molts anys que estem prenent el carrer a les nits, durant el dia, en concentracions, manifestacions, etc. La policia municipal és la primera, i això és innegable. Tenim infinitat de multes per posar cartells, un fet tan violent com posar cartells. A la policia municipal en roba les escombres, en roba els cartells, en roba la cola, tot això pagat per nosaltres, no ens ho torna mai, saps? Això és un exemple, però s'ha d'aturar la repressió als moviments socials i la gent que li intenta de dir el que és. I a part d'aquesta repressió dia a dia, els moviments
socials ja han fet flagrant, com ja hem explicat. Hi ha quatre policies municipals de Terrassa imputats a la mort d'un jove, li volen dir homicidi, altres creiem que va ser un assassinat, si li volen dir homicidi, homicidi, però hi ha quatre policies municipals imputats per homicidi. Hi ha diverses policies municipals denunciats a l'espera de judici per apallissar persones ja físicament, violentament, apallissar persones dels moviments socials de Terrassa. Jo crec que és bàsic un punt sobre la prepotència i la violència policial en aquesta tendència. Només per aclarir, dic que a mi em sembla bé que l'assemblea és lliure, cadascú pot dir la seva, però que portem dues o tres setmanes on hi ha hagut grups de treball, on hi ha hagut comissions, on s'han anat discutint, i avui no era el dia que cadascú digui els punts que vol, que són totalment legítims, però que com a acampada ens hem dotat d'una sèrie de grups, de comissions, per anar a discutir aquests temes, i que si ara cadascú planteja els seus punts, doncs això no serà mai, diguéssim, no arribarem mai a cap acord, perquè ja hi ha espais on posar aquests punts. Jo només dic que recordem que estem tots aquí per la mateixa cosa i que agafem-nos un calma i que, bueno, que no passa res, hem fet una carta que demà portarem, a lo millor l'assemblea no està d'acord amb alguns punts, doncs no els portem, els traiem i ja està. I si surten noves propostes, doncs les posem a debat per la setmana que ve i no serà la segona ni l'última carta. En farem més i és dinàmica i va canviant. I la primera també canviarà, perquè els punts de treball també la volen canviar. I que no sé què construïm, però entre tots hem de fer un esforç, estem aquí per fer un acte de mà, que tots ens ve molt de gust i que és simbòlic, i estem portant una carta, que hi ha hagut molt treball al darrere, doncs bueno, es van afegint les coses, les propostes noves es parlen la setmana que ve, i els que estaven d'acord amb això de la immigració, doncs es treballa, i es arriba un consens avui, si no es debat, i no passa res, però no ens oblidem que estem tots aquí per la mateixa raó, i que, collons, que hem de tirar endavant, no? I que fem-ho tot amb una mica més d'energia positiva i tot això, perquè si no ens anem avall, bon, almenys jo, i no em vegin de gust, perquè m'agrada molt tot això, no? I ja està. Yo creo que la prensa nos está matando, ¿eh? Creo que el movimiento va muy lento, que la prensa nos está matando, ¿no? Esta carta es así, es así, ¿eh? La carta mañana es muy simbólica. ¿Qué piensas? Mañana el alcalde va a ver la carta y va a decir, pues vamos a discutir este punto, este punto, este punto. Pues no, es muy simbólico, es muy simbólico. Entonces, es muy simbólico. Pues la gente que tiene unos puntos para añadirlos, lo añadimos en la carta. Y punto. ¿Sabes? Por eso vamos a discutir un mogollón. Vamos a quitar, a poner, a quitar, a poner. No. Es muy simbólico el gesto. Lo que es muy importante, plantaremos cara en el ayuntamiento. Pues acá estará con tu alerta. Es en árabe, en inglés o en alemán. Porque es simbólico. Entonces, para no ponemos que esto de acuerdo o esto no, abrimos una página de los puntos y queremos añadir, añadimos todos los puntos, hasta matar el rey. Y nos damos a ellos, el punto, es simbólico. Aviam, molt breu. Sí, les peticions són a nivell municipal, però també algunes que han sortit aquí, com la de la Constitució Espanyola, l'autodeterminació, abolir la monarquia, doncs sé que són molt àmplies, però si a l'hora de posar-ho simplement afegir-ho i que hi hagi una diferència entre el que és la petició municipal i demanar que l'Ajuntament d'aquesta gran maca ciutat es posicioni en contra d'aquesta sèrie de punts. Per tant, si aquí han sortit propostes clares i que la gent doncs, assumeix, només que hi hagi una feina prèvia i molt bona, és afegir-ho a continuació i ja està. Bé, després de les paraules recollides, tenim clar que hem d'afegir en aquesta carta els punts del manifest que ja tenim aprovat que no hi consten. Això seria arreglaria bastantes de les demandes. Llavors, una altra seria eliminar el si és possible i convertir-lo en exigència. Això us sembla bé? Llavors, ara faríem primer la votació dels punts que ha dit d'educació,
val que hi havia tres d'ells que no sabem per què, no figuraven a la carta. Podem votar sense tornar-ho a llegir? Vots a favor del manifest d'educació? Vots en contra? Abstencions? Molt bé, doncs afegim els punts d'educació. Contaria també que afegim els punts ja que estan en el manifest, que estan aprovats i que no surten a la carta, també s'afegiran. Llavors, aquest últim punt que ens havia desaparegut l'hem tornat a posar i el posarem a votació. Si hem posat altres punts de treball que estaven a la vora però no estan aquí, també es pot portar a votació o bé? Va, deixa'm començar, sisplau. Primer punt. Establir mecanismes efectius que garanteixin la democràcia interna als partits polítics a Terrassa. Publicitat i transparència en el finançament dels partits. Repeteixo. Establir mecanismes efectius que garanteixin la democràcia interna als partits polítics de Terrassa. Publicitat i transparència en el finançament dels partits. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? Queda aprovat aquest punt. Només que aquí hi ha un punt que si no hi ha un punt 30 que ha de dedicar-lo més perquè des del moment de 15M hem parlat en favor de qualsevol partit polític que en un qüestió no ens representa i per nosaltres en un moment no s'interessa res de defendre una democràcia d'un partit o altre. Això és una cosa dels militants dels partits polítics i si nosaltres dedicant-la a l'elaboració i a l'acord i a recaure definitivament de qualsevol tipus de finançament de qualsevol partit polític, jo crec que no cal que posin aquests punts i així simplement. Intentem tirar endavant. Aviam, després d'aquesta reflexió, si voleu, tornem a fer la votació. Establir mecanismes efectius que garanteixin la democràcia interna als partits polítics a Terrassa. Publicitat i transparència en el finançament dels partits. Vots a favor? Vots en contra? Entra, s'aprova. Ai, perdó, abstencions? Val, doncs aquest punt faria marxa enrere i s'acabaria de debatre o de decidir. Proper. Si es formen assemblees de barri o ciutadanes que l'Ajuntament assumeixi el poder decisori d'aquestes, exigint un lloc on poder realitzar aquestes assemblees, l'àrea ha de tenir representativitat. A favor? Pots tornar a llegir, sisplau? En contra? Abstencions? Vale, aquest punt quedaria aprovat. Donar solució definitiva a la manca d'espais adequats dels centres educatius que estan en procés d'obra, per racons. Garantir disponibilitat dels espais públics ja existents. Sovint... Me n'he saltat un, però és un punt que s'ha dit a la declaració, als punts que ha dit educació. Aquest punt està aprovat. Has dit alguna cosa de l'Àgora ara i no ho has repetit. Però una cosa... El segon. Igual que no ho podem posar Àgora i això que no ho ha dit.
todavía no hemos decidido si nos llamamos Ágora, si nos llamamos... Asamblea. En principio sería Asamblea. Asamblea segur que... Esteu d'acord a canviar? Esteu d'acord? A veure, tu no llegis el punt, perquè no t'han sentit. Tu no llegis el punt que s'ha votat abans. Si es formen assemblees de barri o ciutadanes, que l'Ajuntament assumeixi el poder decisori d'aquestes, exigint un lloc on poder realitzar aquestes assemblees. L'assemblea ha de tenir representativitat. Val? Hem canviat el nom d'Àgora per assemblea. Torno a repetir. Si es formen assemblees de barri o ciutadanes, que l'Ajuntament assumeixi el poder decisori d'aquestes, exigint un lloc on poder realitzar aquestes assemblees. L'assemblea ha de tenir representativitat. Vots a favor? Assumeixi vol dir accepti? Sí. Vots en contra? Sí. Abstencions? Val, aprovat. Una altra. Donar solució definitiva a la manca d'espais adequats dels centres educatius que estan en procés d'obra o barracons. Garantir disponibilitat dels espais públics ja existents, sovint infrautilitzats, per a les entitats d'educació no formal de la ciutat. Torno a repetir. Donar solució definitiva a la manca d'espais adequats dels centres educatius que estan en procés de barracons, d'obra, que són barracons. Garantir disponibilitat dels espais públics ja existents, sovint infrautilitzats, per a les entitats d'educació no formal de la ciutat. Aquest formaria part d'un dels que... Sí, està en passió. Hi ha una petita modificació. Sisplau, les lleixes que t'he donat jo, les aprovem. Sí, no. Aquella està dita, quan les lleixes no l'he detectat. Resulta que està aprovat. Va, ja està. Perdoneu. Fomentar la utilització més intensiva dels equipaments públics, escoles, centres cívics, etc., per part de les famílies i la resta d'agents educatius del territori. Repeteixo. Fomentar la utilització més intensiva dels equipaments públics, escoles, centres cívics, etc., per part de les famílies i de la resta d'agents educatius del territori. Volem que l'estiu torni a l'estiu. I la màscara a la boca? No em porto perquè demà la vull tenir. Un altre punt. Que la policia municipal no intervingui per ordre de l'Ajuntament en els desnonaments. Que la policia municipal no intervingui per ordre de l'Ajuntament en els desnonaments. Vots a favor? I desallotjaments. Vots en contra? Abstencions? Va, queda aprovat. Amb qui desallotjaments? Convertir el sòl municipal en sòl públic i fer un ús social d'aquest. Convertir el sòl municipal en sòl públic i fer un ús social d'aquest. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? Queda aprovat. Compromís per part de l'Ajuntament que no hi haurà cap denúncia de situacions irregulars. Compromís per part de l'Ajuntament que no hi haurà cap denúncia de situacions irregulars. Vots a favor?
Són temes d'habitatge, estem parlant de vivenda. No, no. Són ciutats sense papers. A veure, en aquest cas estem parlant dels immigrants sense papers. Sí? Sí. Va, ho incloem, és a dir. Va, podem... Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? Aprovat. Garantir el compliment de les declaracions universals dels drets humans cívics, polítics, socials i culturals. Garantir el compliment de les declaracions universals dels drets humans cívics, polítics, socials i culturals. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? Queda aprovat. Garantir la igualtat en oportunitats a l'hora d'accedir a un treball digne, habitatge, sanitat i educació. Garantir la igualtat en oportunitats a l'hora d'accedir a un treball digne, habitatge, sanitat, educació, punts suspensius. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? Queda aprovat. L'acceleració i la facilitat en el procés de l'arrelament social i laboral. L'acceleració i la facilitat en el procés de l'arrelament social i laboral. Vots a favor? L'acceleració i la facilitat en el procés d'arrelament social i laboral. Perdoneu, que no us han entès molt bé. Vots a favor, sisplau, un altre cop. Vots en contra. Això sirve para todo el mundo. Abstencions. Vale, quedaria aprovat. El dret d'empadronament de totes les persones que viuen a la ciutat. El dret d'empadronament de totes les persones que viuen a la ciutat. Vots a favor. Vots en contra. Abstencions? Queda aprovat. Un espai físic de trobada intercultural que ens faciliti el procés d'integració, organització i unitat del poble. Un espai físic de trobada intercultural que ens faciliti el procés d'integració, organització i unitat del poble. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? Aprovat. Transport i educació gratuïta pels aturats de llarga durada. Transport i educació gratuïta pels aturats de llarga durada. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? Podem repetir els vots a favor, sisplau? Vots a favor? Ja matitjarem, no? Diem que la carta és ampliable i tal. Crec que queda aprovat, que la majoria és bastant evident. Però el matís aquest poder aprovaríem... Aviam aquest matís. Què dieu? El mateix que sigui el transport i l'educació gratuïta per tothom. Votem aquesta opció. Transport i educació gratuïta per tothom. Vots a favor? No. Vots en contra? Vots en contra? Abstencions? Va enrere, se'n va a debat i es definirà millor. De moment deixaríem els aturats que hi ha d'ajudada perquè això sí que ha sigut aprovat. És que jo separaria... Sí. No separaria. Amics, que falta poc, Perdona.
Jo separaria el que és el transport públic de l'educació. Jo separaria el que és el transport públic de l'educació, perquè l'educació ha de ser gratuïta per tothom. Però el transport públic, ja la majoria de molta gent se la pot costejar. No és tant. O sigui, la gent que estigui de llarga durada, potser sí que els convé tenir un carrer. Marta. Bé, això em sembla que té molt de xixi d'allà. Marta, aquest noi. Estem avançant molt bé i veig que hi ha dos o tres punts que amb petitíssimes modificacions es podrien incloure i que són importants. Llavors, proposo que ja sé que estic trencant la dinàmica que s'havia plantejat, però ho dic en funció de que em sembla que estem funcionant bé. Llavors, com són dos o tres punts que amb petites modificacions potser es poden incloure, per què no els pensem un moment quan acabem amb tots? Són el primer punt, aquest i un altre, que modifiquem una paraula i crec que s'hi podrà incloure. Si sí, esteu d'acord amb la data aquest punt sobre el transport, després... Després, t'està proposant que anem molt bé i que si hi ha algun punt que veiem que es va debat, després fem el debat. Val? Apunteu aquest punt de l'educació del transport. Estamos de acuerdo que dejamos para el final, vale, pero es un punto por los parados. Es un punto por los parados que están reivindicando transporte público gratuito. Si por los demás vamos a debatir, pero ahora tenemos que, de punto de vista, que a favor del transporte gratuito. Gratuito que el ayuntamiento o la asistencia social va a dar las tarjetas, es gratis. Tarjetas indirectamente. Ya está. Está aprobado. Está aprobado. Después debatimos. Era una aclaración. Sí. Aquest punt està aprovat. De transport i educació gratuïta pels aturats de llarga durada està aprovat. Després es debatirà si s'amplien més col·lectius i es troben en aquest punt. Educació és gratuïta. Hay que separar. Marta, digues que el deixes i ara estem reescrivint i no vam parlar. Els parlem després. Sí, després de debatim això. Crear un observatori de drets socials amb professionals externs i imparcials que recomanin mesures i que tingui incidència. Repeteixo. Crear un observatori de drets socials amb professionals externs i imparcials que recomanin mesures i que tingui incidència. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? Crec que aquest punt no és evident. No és evident. Posaríem a debat. Sí? Posicionament de l'Ajuntament sobre el dret a l'avortament, contracepció lliure i gratuïta dins de la Seguretat Social. Posicionament de l'Ajuntament sobre el dret a l'avortament i contracepció lliure i gratuïta dins de la Seguretat Social. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? S'aprova. Teatro para todos. Sí, bueno, un altre. Que l'Ajuntament de Terrassa es declari moralment fora de la Constitució espanyola. Que l'Ajuntament de Terrassa es declari moralment fora de la Constitució espanyola. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? Jo diria que queda aprovat.
ocupació, que la ocupació en cap no sigui delicte. Que la ocupació no sigui delicte. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? Que l'ocupació d'edificis desocupats. Claro. Sí, claro, claro. Sí, sí. Crec que s'ha de... La cosa seria que l'ocupació d'edificis desocupats, deshabitats, no sigui delicte. Edificis i terrenys. Va, doncs quedaria aprovat. Que l'Ajuntament es declari, això és, és que ha sortit aquí, eh? Que l'Ajuntament es declari que s'oposa al quart cinturó. Que l'Ajuntament declari oposició al quart cinturó. Vots a favor? Vots en contra? Abstenció? Vale, no entra. Aturar la repressió als moviments socials. Aturar la repressió als moviments socials. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? Queda aprovat. L'autodeterminació, com que ja està en el manifest que ja es va aprovar, es quedarà inclosa. Moltes gràcies, eh? El primer, no a la financiació dels partits polítics. En cas que es faci, establir mecanismes efectius que garanteixin la democràcia interna als partits polítics de Terrassa, publicitat i transparència en el finançament dels partits. Vots a favor? No? No a la financiació dels partits polítics. En cas que es faci, la financiació pública dels partits polítics, en cas que es faci, establir mecanismes efectius que garanteixin la democràcia interna dels partits polítics a Terrassa, publicitat i transparència en el finançament dels partits. Debate, debate. Está muy mal redactado. Vamos a poder los años. No, pero lo que quiero decir es que si no hay financiación pública... Espera, que te va a quedar la fónica. Pero sin malos rollos, por favor. Aquí el tema es que la financiación no es ninguna tontería, porque si no lo financian, si no es financiado públicamente, lo financian las empresas privadas. Y va a pasar lo que pasa en Estados Unidos, que si no has sido gerente de alguna empresa bélica que ha bombardeado algún pueblo, no puedes ser presidente de Estados Unidos. Entonces, el tema no es menor. Yo creo que, que en esos términos no se pueden someter a votaciones. Lo que te digo, pido que no se vote ese tema, en esos términos. I una altra cosa que és el que abans es plantejava, que és el tema del funcionament democràtic dels partits polítics. Jo personalment crec, jo no soc ningú per dir com tenen que funcionar. Em sembla que és el seu problema i a nosaltres, o almenys a mi no el representen. O sigui, és un tema que a mi no m'importa i crec que no sé que ho... Bueno, pues yo creo que el debat, y ya tú gracias a Fallet o no, ¿no? ¿Os sembla bé? Sí. A ver, després, amb el tema del transport i de l'educació. Transport gratuït per aturats de llarga durada. Repeteixo. Transport gratuït per aturats de llarga durada. Per aturats. Això ja està aprovat, l'educació. No, però és que quan l'hem aprovat estava en un transport i educació. Separem. Per mi ho poden posar. Transport gratuït per aturats de llarga durada
estudiants i persones en perill d'exclusió social. Per tothom! Però és que per tothom abans està vist tant que podem. Bueno, una proposta. Si s'està dient que es volen treure els vehicles, almenys que el transport públic urbà sigui gratuït per tothom. Sigui gratuït per tothom. Bueno, fem una cosa, votem transport gratuït per tothom i si no surt, doncs fem aturat de llarga durada, estudiants i persones amb risc d'exclusió social. Però s'haurà d'explicar el perquè de cada cosa, no també, perquè si no... Bueno, o ho deixem per debat. A veure... Sí, sí, tot debat, tot debat. Debat. Aquí parlar d'això és molt fàcil. Vale, pues a veure, llavors, facilitar l'accés dels artistes als equipaments municipals culturals. Repeteixo, facilitar l'accés dels artistes als equipaments municipals culturals. Suposo que ha quedat clar que es troba la votació gratuïta. Sí, sí, ha quedat per demà. No, no, no. Transport i educació gratuïta per saturar de la deuda està aprovat. No, no, no. Educació gratuïta per tothom. Educació gratuïta. Ja, però ara hi ha hagut molta discussió i hem dit jo passaria les dues coses a debat i ja es parlarà. Bueno, clar, educació gratuïta per tothom, sí, però si això ja ho és. Bueno, no, relativament. Bueno, doncs... Educació gratuïta per tothom. Vots a favor. Vots en contra. Abstencions. Vale. Pues afegim aquest i l'altre ho passem a davant. I l'últim punt que ens queda per debatir. Facilitar l'accés dels artistes als equipaments municipals culturals. Repeteixo. Facilitar l'accés dels artistes als equipaments municipals culturals. Vots a favor. A debat. A debat. Què vol dir artista? Si soy un artista principiante... Si no tengo carnet d'artista o no? Per què? Perquè hem entès... El que intenta és que la gent artista de Terrassa que té projectes a realitzar pugui utilitzar els espais artístics que hi ha a la ciutat municipal i pugui fer ús d'ells per presentar les seves creacions artístiques o les seves mogudes, sense que això suposi passar per tota una burocràcia o que et diguin que sí, que et diguin que no, simplement que aquests espais estiguin oberts als artistes de Terrassa a participar-hi. Una mica el punt va per aquí, crec. Sin carnet d'artista. Si el diu creatius, us sembla bé? Sí. Facilitar l'accés dels creatius als equipaments municipals culturals. Facilitar l'accés de les persones creatives als equipaments municipals culturals. I si no, per davant. Clar, perquè un, hi ha un que és el que ho fa i un altre que el que el crea. Si és una creativa, jo puc crear. Jo crec que hi ha molt debat, la deixem per debat i en tot cas aquesta carta li ha volgut donar. Aviam, estem discutint uns termes concrets que jo crec que s'hauria d'anar a la cultura artista, persona creativa, etc. Persones creatives i artistes, coño, i estan els dos. Vale, ja està. Facilitar l'accés de les persones creatives i els artistes al equipament municipal cultural. Facilitar l'accés de les persones creatives i els artistes als equipaments municipals culturals. Vots a favor. Vots en contra. Abstencions. Ok, s'aprova. A bailar! I hem acabat. Bueno, tenim, en principi havíem acabat, faltava el torn de paraula de la ciutat, però ja hem fet una proposta que s'aclarís que no havia quedat clar l'acció, el que faríem demà aquí davant de l'Ajuntament. Jo crec que s'ha explicat, però com que hi havia gent que deia que no, ho tornem a explicar perquè tothom tingui clar què farem demà aquí. El secretari de Drets Socials ha dit que es debatiria. Si ha sigut el primer que s'ha dit que es debatiria... Hola? Sembla ser que no m'he explicat gaire bé, no? Espera, espera, falta un debat, falta un debat. Espera, espera, Xus. Queda per debat? Queda per debat?
Havia de declarar què era per poder votar. Se m'ha obligat, perdó, perdó. Perdonada. Per mi. Bueno, podem fer un parell o tres d'intervencions, si podem arribar a un consens l'aprovem i si no, doncs queda per davant. Us sembla bé? La llei vol al punt. Crear un observatori de drets socials amb professionals externs i imparcials que recomanin mesures i que tinguin incidència. Explica-lo, explica-lo. La idea d'aquest observatori sobretot sortia en casos de, com el Jonathan, o en casos de maltractaments, o en casos de redades injustes, bueno, totes són injustes, en casos de redades de papers, i etcètera, que hi hagués un equip de professionals, un advocat, un metge forense i una, bueno, i altres professionals que fossin encarregats de fer una investigació quan hi haguessin aquest tipus de denúncies i que si aquest grup creu que una denúncia ha de, per exemple, treure quatre policies que segueixen treballant al cos de la policia municipal després d'estar acusats d'homicidi o han de dir a l'Ajuntament de Terrassa que deixin de fer redades per temes de papers, siguin vinculants. I per això més o menys era un tema obert, per això dèiem observatori de drets socials. Si ho havia entès d'una manera diferent, que ho expliqui, jo és el que entenia i em sembla un observatori molt important dintre de la ciutat. Que fos vinculant el que digués aquest equip de professionals del que creiem que hagués de ser davant de l'Ajuntament. Com se sap si és imparcial o això, com va? Hola, tu! La votem? Sí, sí, sí. Crear un observatori de drets socials amb professionals externs i imparcials que recomanin mesures i que les seves propostes siguin vinculants. No cobrin de l'Estat. Bueno, si dic que són externs... Sí, que fos obert. Ja parla d'independència. Vinga, crear un observatori de drets socials amb professionals externs i imparcials que recomanin mesures i que les seves propostes siguin vinculants. Repeteixo, crear un observatori de drets socials amb professionals externs i imparcials que recomanin mesures i que les seves propostes siguin vinculants. Vots a favor. Vots en contra. Abstencions. S'aprova, no? Sí, informo. No sé si realment no s'ha pogut explicar bé el contingut de l'acció. No. Si és això, potser els nervis no han fallat, demano disculpes. El cas és el següent, vale? La proposta, dit el context, cal que ho expliqui tot? Espero que no. El context en què es mou això? Vale, gràcies. Gràcies, si no, no acabem mai. La idea és la següent, vale? S'ha fet... S'ha dissenyat un mur amb caixes de cartró que simbolitza el mur que separa la classe política de la ciutadania, ¿vale? Amb un lema que diu algo així com: vosaltres heu construït el mur de la injustícia, nosaltres lluitarem per la democràcia real. ¿Vale? Llavors, amb això el que farem és bloquejar amb aquestes caixes de forma simbòlica les entrades de l'Ajuntament, deixarem les caixes i marxarem. Marxarem vol dir que vindrem tots cap aquí. Això és la proposta. Vull dir, això s'està vingut treballant durant una setmana i mitja. Si no t'agrada, després ho parlem, però això és el que s'ha vingut parlant. I s'ha consensuat a l'Assemblea de la Comissió d'Acció i s'ha consensuat a la Comissió de Coordinació. Vale, acabo d'explicar i després... Farem aquí la concentració i entre tots i totes farem el que havíem dit, que és protestar i demostrar el nostre malestar cap a la classe política. Simplement és això. No sé si hi ha alguna cosa que no s'entén. Portar coses per fer soroll. Sí, evidentment, tot ho insistia. El contingut que parlarem. Hem de fer el nostre malestar. Convoquem una cacerolada, hi haurà una paròdia, hi haurà una sèrie d'activitats
que aniran en el sentit de demostrar la nostra indignació i la nostra ràbia. Ara? Sí, convoquem aquí a les 10. I es fa... De les capses quan es fa? A les 10. Després explicaran els horaris, però el Jordi explicarà el horari de temporització de l'escola, d'acord? Ja serà el de les capses. Mira, ara acaba aquesta assemblea, aquí al costat del mercat ens juntarem la gent d'accions i tothom que estigui interessat pot venir, s'aclarirà les petites cosetes i també es diria molt bé que hi haguessin 50 persones més extres que tinguin disponibilitat demà al matí d'horeta. O sigui, que la gent que pugui ve després d'anar al costat del mercat i ho acabem de parlar. També recordar que demà no plourà, segur. Però ni que caiguin quatre gotes de neu, anirà tothom que estiguem aquí igualment, amb paraigua, amb cobertura, amb manteta, i esperem que no hi capiguem a la plaça. Bon vespre. Horari és una mica de demà. El que hem muntat és a les 10 del matí convoquem a totes les persones que vulguin a concentrar-nos aquí a mostrar el nostre rebuig a la Constitució del Ple Municipal. Estarem per aquí, demanem que es portin utensilis, estris per fer soroll, per cridar, per mostrar la nostra indignació. Això ho traslladeu a tothom que pugueu, per internet o com sigui. Llavors, a les 11:30 realitzarem una parada i farem una paròdia teatral o performàtica sobre la Constitució del Ple per animar a les 12, que és quan més o menys creiem que estarem més reunits, a fer el màxim de soroll possible. Un cop estiguem aquí i vagi marxant de l'Ajuntament i vagi cap a la cosa, el que proposàvem és de fer totes les jornades aquí i aprofitem poder estar el dia aquí compartint. Llavors dèiem que com no hi ha la cuina, no hi ha la cuina perquè no és possible la concentració que menja tot, de portar menjar de casa i que la gent que vulgui, i aixecar-nos aquest lavar, i compartir, i xerrar, parlar, el que vulguem. I després de dinar hi ha una sèrie d'activitats per la tarda. Així que a les 3, a les 6 hi ha una recital de poesia que es diu Armes de Construcció Massiva. Són poesies en diversos idiomes, així és bastant interessant, m'han dit. I a les 6:30 ve una persona a posar música amb algun cantant de hip-hop i es fa un micro obert per tothom que tingui ganes a través de música, a través de paraules, a través de crits o de poesies, dir la seva, que el DJ aquest l'acompanya de música i fem així una jornada reivindicativa una mica més amena. També durant la tarda hi ha un corral amb unes quantes cabres, un pastor de cabres, passarà unes quantes cabres aquí i les munyirem i ens explicarà com farem formatge, cervesa... Sí? Ara ens quedaria fer la votació, ara que hem llegit la carta, la votació de si decidim que... Jo us dic una cosa. Estic disposat, jo no soc ningú per dir això, però en principi jo crec que ja les votacions ja hem derivat a debat, que no hi ha una intenció, llavors si voleu tornem a obrir el torn de paraules, però manera moderació. No, és una idea, ja està, no és per a la paraula. Però ja tenim tothom, vull dir, jo no ho vull bloquejar, però podria ser com... És respecte a la carta, un segon. Res, jo només proposava, o sigui, tancar la carta avisant que d'aquí 6 mesos tornarem aquí, el que farem un examen, i si no suspenen, doncs esperem que la feina que anem fent puguem anar fent més les propostes i com ho fem. Simplement no venir aquí i deixar això i oblidar-nos, sinó que vindrem aquí a jutjar la feina que hem fet amb... Dic 6 mesos per diàleg, pot ser un any o... no sé. O menys, o cada setmana, si vols. Una última cosa que estarà demà també, quan hi hagi el mur muntat, és animar tothom. Hi haurà uns papers com si fossin uns pòstics més grossos que es puguin llegir i que la gent posi les seves idees en contra de tot com està. És a dir, que tenim la nit per anar-hi pensant i demà es podran aquí apuntar i penjar-los al mur, que ho vegin. Que no caigui el mur.
Ho agraïtaré amb tot el que caigui del món, sí. Sí? Yo antes de la votación, al margen del tema de la votación, que sí que tenemos que hacer, a ver si subimos, la leemos ahí, sí. Pero yo quería, yo siempre me imagino los escenarios, ¿no? Entonces yo me imagino mañana leyendo allá o aquí, y esta gente escuchando toda la larguísima carta que nosotros hemos escrito y hemos votado, y una serie de puntos se los abrimos en bandeja, porque le pedimos que el ayuntamiento se defina a favor del aborto. Se va a definir, porque ya lo acaba en Madrid. Es decir, hay toda una serie de cosas que ya a ellos les van a servir para ponerse medallitas. Van a, todas las cosas que ya están de acuerdo con esto, van a decir que sí, ¿no? La mayoría de los ayuntamientos. ¡Cuidado, camión! Pero, y el resto de cosas, bueno, la guardarán en algún instante y nosotros seguiremos en este ámbito. Y esta gente se permite, por ejemplo, y se ha permitido los representantes del ayuntamiento votar en la junta del consorcio sanitario de Barraza, votar contra los ajustes. Lo ha hecho esta semana. Los cuatro representantes del ayuntamiento le dijeron no a los ajustes. Le dicen no a los ajustes aquí y en Madrid votan por los ajustes. Entonces aquí se pone la medallita y en Madrid votan por los ajustes y por el plan de Fondo Monetario Internacional. Ya que ellos son tan atrevidos que aquí votan por los ajustes, contra los ajustes, yo planteo a la Asamblea que tenemos que tomar una tarea, que es una tarea fundamental, que es una tarea que no es a brevísimo plazo, pero sí con una mirada un mes y medio, que es organizar una marcha a Barcelona contra los recortes en educación y en sanidad y en necesarios efectos. Y exigirle al ayuntamiento que se ponga a la cabeza, que marchemos por la autopista, toda la ciudad de Tarrasa con el ayuntamiento a la cabeza, contra los ajustes a la ciudad de Barcelona. Porque si no ellos, se lo ponemos muy fácil. Nos van a decir que sí, van a decir que para otras cosas no tienen presupuesto, van a decir que otras cosas dependen de la justicia, por ejemplo, ¿no? Si un juez le ordena a Munipa ir al Saro Caro, pues el municipal tiene que ir, ¿eh? Sí. Pero yo creo que no le facilitemos las cosas. Hoy hay una realidad absoluta. Recorte en educación, en servicios sociales y en sanidad. Esa es una expresión clarísima de la política del Fondo Monetario en nuestra ciudad. Ellos dicen que están en contra en los ámbitos donde lo van a decir, en locales, que se pongan al frente de la marcha hacia Barcelona de la ciudad de Tarrasa contra los recortes. Pero yo creo que, como tú has dicho antes, estamos en un proceso constituyente, que en realidad no venimos aquí a pedirles que hagan. Es nuestra hoja de ruta, es nuestro empezar a caminar, y nuestro empezar a caminar también nos significa que esa carta tiene que ser modificada, tiene que ser perfeccionada, y nunca dejará de ser perfeccionada. Pero sobre todo, esto nos sirve a nosotros para empezar a caminar. Porque somos un movimiento que quiere transformar, y podremos obligarlos si somos fuertes, como tú bien has dicho. Si os parece bien, retomamos la idea de la votación. Vale, ya matamos, digamos, los temas a definir y ya si queréis abrimos un micro y que quiera quedarse a escuchar y tal, me parece fantástico y podemos abrir un debate que puede ser muy interesante. Pero vamos un poco por partes y matamos esto, si no os importa. Retomo un poco la propuesta. La idea es la siguiente, si unos portavoces subirán el nombre de los indignados y las indignadas de Tarrasa a leer, a entregar esa carta y a pedirles que bajen a escucharnos, o si simplemente decidimos que no es necesario eso, porque no nos representa. Esas son las dos ideas fuertes que tenemos que decidir. Entonces, si os parece, usamos la metodología que hemos utilizado hasta ahora, que ha sido la enumero, votamos a favor e en contra, nos abstenemos. ¿Vale? Empiezo por la idea de que unos portavoces, que habrá que definir quién en el caso de que se apruebe, ¿vale? Suben suben a leer la carta y a decirles que bajen a escucharnos. ¿Votos a favor? ¿Votos a favor de que unos delegados, unos representantes suban a leer la carta?
I tant, ho veiem en tres partes, si m'acaba d'avorrir. Unes que suben en la carta, otras que suben aquí, les que bajen, i otras que directamente ni siquiera nos molestamos en eso. Pero si no le damos la carta, ¿cómo se va a pedir? No, jo crec que una és tant pujar com pujar i els que baixin és el mateix. No. Jo crec que té un matís important, però és una valoració. Llavors, per donar l'opció de poder votar, jo crec que és això. Si no hi ha una oposició a aquesta proposta i si no ho deixem obre com estava abans. Que les gritemos que bajen en vez de subir al cielo. Eso lo vamos a hacer igualmente, tanto si suben como si no vamos a gritarles. Pero si no os entreguem, ¿qué entreguem de fer-la? Nosotros arribem a buscarlos. Si vien per internet. Si vien per internet, ¿no? Crec que s'ha d'aclarir que només permeten que entri una de les quatre persones a dintre de la sala de govern. Això és el que s'ha dit, que posarien tres persones, una estaria dintre de la sala de govern i les altres tres no. O sigui, jo no em veig capaç de deixar una persona dalt entregar o a dir res si les altres tres no poden entrar. No, què? No. A llegir la carta poden pujar quatre persones. Ja està, és el ple que només pot entrar una persona, però la carta no es llegeix al ple. La carta es llegeix després... Els qui vulgui escoltar, sí. No? Els qui vulgui escoltar. Amb els portaveus i l'alcalde. Haig de dir que és opcional, vull dir que si el portaveu no vol venir a escoltar la carta, no vindrà. Vull dir, això és com ho són les coses. Però jo intentaria agilitzar el tema i no complicar-me la vida. O sigui, diem si volem pujar o no volem pujar. I no li donem més volta del tema. Llavors, no sé, volem sí o no, si és que no, doncs ja no hi ha res a fer. I si és que... Sí, però sabent que anem a una reunió, que no anem al ple i tot això, posem, i estigui a favor de que pugem a aquesta comissió que hi haurà, que aixequi la mà i no costa amb ell, el que surti ho fem i ja està. Val, qui està d'acord amb pujar al ple? O la comissió aquesta del ple de portaveus? Que aixequi la mà? A llegir-la els que vulguin venir. Sí, però independentment, primer si pugem o no pugem, després ja veurem si surt que pugem, decidim com pugem. De moment, pugem o no pugem? Gent que està a favor de pujar? Gent en contra? Abstencions? Doncs pues no sé, vosaltres mateixos. No, que no ho sé, que no ho sé. Per mi el matís és molt important, per mi és molt diferent. Si posem-me, perdoneu, m'estic colant aquí. Si posem, llegim la carta o posem a dir, ei, baixeu. I si no, per mi és molt diferent. Vale, exacte. Vale, pues no n'hi ha, que m'he confundido. Entonces, procedemos a la siguiente votación. Bueno, igual con el ingenio bastante que lo hagamos, ¿no? Sí, pero pues, por protocolo podríamos hacerlo, pero vamos. Aquí ya estaba equilibrada la votación y que sí, que no, ¿eh? ¿Tienes aquí la votación? Sí. Ha visto claro. Está hecho, porque yo creo que ha quedado bastante claro, no ha habido duda. Entonces, el planteamiento es, evidentemente, nosotros no vamos a subir a leer la carta. Eso es lo que decidimos, ¿sí? Sí. Pues ya está, aprobado. Des de baix. Per aquí la Júlia diu d'invitar-los a que baixi. Els cridem des d'aquí baix. Vale, doncs ja està, no es puja, des d'aquí dalt es crida, algú que sàpiga cantar bé, que canti una cançó, aviam si s'anima. Vale? Vale, doncs no sé, és bastant tard, però si ja obrim el cor per informacions, comentaris o el que sigui. Ja s'ha votat que no. Ja s'ha votat que no. Han votat que si pujàvem o no ja sortim que no. No, però des d'aquí baix direm que baixin que els podem presentar la carta, no? Si volen baixar, baixaran, si no, no baixaran. No està clar.
Sí, el tema de què passa amb la carta, que tu que plantejàvem per aquí, doncs no sé, si la volem fer arribar, doncs la presentem en una instància, jo no sé, ja ho discutirem què fem amb la carta. El tema és que nosaltres llançarem la reivindicació i que ens escoltaran, o estaran aquí al costat. Llavors, a partir d'aquí... ¿No puedes subir uno personalmente que quede más serio para decirle que bajen abajo, que estén por lo menos presentes? Sí, però això s'ha votat i s'ha dit que no, o sigui que no sé, saps? Creo que s'ha dit que no, s'ha dit que no, a subir a leérsela allí. No, s'ha dit que no, a entrar. Home, jo te lo que fem, enviar un correu. Un correu? Sí. Un correu, un poc formal, que tenia informàtic, i els correus, sempre, a tal hora, que ens explicaven i què, un poc formal, com a representants... Es pot exigir, vale, pues fem això, i pugui bombardejar aquesta nit i entre les 11 del matí baixi i que se'ls hi volem presentar la carta. No? Vale, pues ja està. Bueno, obrim un torn de paraules, informació, qui vulgui parlar. Anem, on està la gent que recull paraules? Més, per aquí, per aquí. De recollir per aquí, quan? S'ha decidit que no es puja, que ningú puja ni a llegir la carta ni a entregar la carta i que després veurem, ja ha sortit la proposta que es presenti via mail, no? Que se'ls digui que estarem aquí, que ja ho sabran i que si volem presentar les propostes i que baixi. Bueno, ja aprofito ara el torn de paraules, perquè com bé diuen, sí que és cert que hi ha unes comissions que estan treballant, que han elaborat les propostes, de les quals em felicito i em felicito perquè jo també he participat en algunes, sobretot un aplaudiment doncs, per totes les comissions i grups de treball que han fet una feina espectacular. Ara tot i així, això d'una manera personal, jo vull protestar, inclús encara que no tingui raó, però vull protestar. Jo crec que si som un moviment indignats, ha d'estar palesa la indignació. Hem de posar contra les cordes a l'Ajuntament, no acabar. Llavors, sé i reconec que en cap moment jo vull generar tensió. En cap moment jo aposto per com es deien en algunes intervencions de la passada assemblea no, que hem d'entrar a l'Ajuntament a saco i l'hem de prendre i no sé què. Jo no estic abocant per això, de moment. De moment. Jo el que sí que estic abocant, i no ho estic inventant ara, sinó que jo vaig participar a la comissió d'accions, les dues últimes no, i veig que aquí és on es va canviar el tema, però a les primeres es parlava de diferents mesures de demostrar el nostre malestar i la nostra indignació de cara a l'Ajuntament. Aquestes mesures van sortir a la Comissió d'Accions diverses propostes. Per exemple, com s'ha fet ara l'Ajuntament del Vendrell per protestar contra la formació del govern perquè hi ha 5 regidors de Plataforma per Catalunya. Pues tots els ciutadans del Vendrell van fer una cadena humana al voltant de l'Ajuntament, simbòlicament, sense tensió, però mostrant això, aquest bloqueig de l'Ajuntament amb una cadena humana. Aquí el primer dia es va plantejar, els primers dies, a la Comissió d'Accions, que reconec que la Comissió d'Accions ja ha decidit, i entreu ara ja una assemblea, podem tornar a parlar, però la connexió s'ha decidit i ja està. Però jo trobo que falta un punt de confrontació. Si nosaltres simbòlicament, o sigui, si ens passem de simbòlics, ells passaran de nosaltres. Un segon. Si ens passem de simbòlics, passaran de nosaltres. Nosaltres ja no tenim por, i ho escrivim, sense casa, sense feina, sense pensió, sense por. Hem fet que la por canviï de bàndol, que la por la tinguin ells, estan cagats. L'altre dia, tot i que hem decidit que no, l'altre dia, només sentint el fet que entraríem a l'Ajuntament es van cagar. Es van cagar aquests homes d'aquí de color blau i es van cagar els polítics, que ens interessen més els polítics. Es van cagar per dir, ostres, a veure si de veritat s'indignaran, no? I a veure què passarà i encara els haurem de fer cas, no? Si ara mateix l'acció aquesta que s'havia proposat inicialment a la Comissió d'Accions, que era bloquejar els 3 punts d'entrada de l'Ajuntament, i estic parlant de bloquejar de manera simbòlica, que la que vingui un polític o la que sigui així, és clar que se'l deixarà passar perquè nosaltres no busquem tensió ni busquem. Però si nosaltres bloquegem els punts, que és davant de l'Ajuntament,
al carrer, al passatge Gaudí, que és per on entren d'escaquets, per allà amb els cotxes, o també la plaça Vidó, pel pàrquing que tenen, si ho bloquegem, ens prendran molt més en sèrio. Aquesta setmana no ha estat així, hi ha hagut una comissió que s'ha anat a reunir amb l'Ajuntament i com que s'ha dit que tranquils, tranquils, que només ens quedarem aquí a l'Ajuntament, que el que es fotrem és un cartellet allà darrere, doncs és normal, el primer dia, quan sabien que anàvem a ocupar l'Ajuntament, van dir, no, no, us deixarem entrar tu, a tu i a tu, i de fet, us deixarem entrar i que digueu, com que ja mitja setmana s'ha anat al Parlament i se'ls ha tranquil·litzat, i se'ls ha dit, no, no patiu, que només farem simbòlic, ho farem aquí davant, doncs està clar, que nosaltres tirem enrere i es passen per sobre nostre, ah, que no entrareu i que no ocupareu, vale, vale, doncs mira, el ple, per començar, una personeta. I llavors, a bon despatx, ens podeu dir el que vulgueu. Jo faig una crítica, una protesta, i reconec que és personal i reconec que no ha estat compartida per l'Assemblea, etc. I sóc el primer que vull dir que ja no vull generar tensió ni vull generar cap clima de confrontació. Però sí que vull mostrar la meva indignació. Si nosaltres no bloquegem de manera simbòlica l'Ajuntament, no ens prendran en sèrio. I entenc que hi ha altres mesures més, sobretot els grups de treball, etc., perquè ens prenguin en sèrio. Però les accions simbòliques, sobretot quan s'està conformant l'Ajuntament, ha d'haver-hi una confrontació molt més evident. Confrontació no vol dir combat, confrontació no vol dir violència, confrontació, sinó mostrar la nostra indignació. Si nosaltres simplement anem a posar, a més és un corràs, a fabricar totes les caixes i tot el món, posem un murete allà darrere de caixes de cartró, el posem i marxem, no serveix de res. Si el que volem fer és una cosa simbòlica, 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 doncs quedem-nos aquí tot el dia, no cal ni que ens molestem anar darrere ni res, perquè és tan simbòlic que no serveix de res. Llavors, jo és una crítica això. Sí a la indignació, sí a mostrar la nostra disconformitat, sí al seny, però tampoc ens passem de simbolisme, tampoc ens passem de fer cas a totes les propostes que ens venen de l'Ajuntament, perquè així realment, quan ha de ser una demostració de força, nosaltres no demostrem força en aquest sentit. Intentem sintetitzar el que volem dir, perquè si hi ha 10 paraules i ja està. Hola, jo només volia comentar que respecte a la votació de si pujar l'Ajuntament o no, crec que jo he votat l'opció que ha sortit acceptada, però em sembla que no hi ha hagut molt d'acord. No estic plantejant de tornar-la a votar, perquè crec que ja no val la pena, ja ha avançat molta gent, però simplement fer una crida que tota aquella gent que potser s'ha sentit una mica exclosa, doncs que, bueno, que fem el pensament que és un procés, que el que hem dit sempre, que és un procés de construcció, és un procés on estem aprenent a arribar als consensos, i potser, si hi ha hagut, com a mi m'ha semblat, bastanta gent que no s'ha sentit integrant aquest consell, doncs que, bueno, que fem l'esforç d'anar tots a una i de veure que ja anirem trobant els mecanismes per trobar els consensos. Val? Però, bueno, jo des de la meva perspectiva he vist això, m'ha semblat que ha sigut una votació una mica fosca. Sí, yo quería cambiar un poco de tema y era pedir, dado que la Asamblea General es la del domingo y esta es informativa, que por favor en las Asambleas del domingo, que se prepare de la gente, que están las comisiones y eso, los resultados de la Asamblea de los viernes, que a veces incluso ni había quedado claro que iba a seguir, un extracto de la información, porque si no es muy difícil para la gente que venga los domingos votar si no se sabe nada y si no se informó. Yo entiendo que la información más amplia y que más discutida será durante la semana y en la asamblea del viernes, pero que se tiene que llevar el domingo un resumen informativo, porque si no se genera mucho desconcierto, no solo de la comisión que se reunió el sábado, sino de lo que pasó en la semana. De hecho, por ejemplo, el domingo pasado yo estaba muy perdida porque no entendía por qué una de las chicas, está bien, porque yo me distrajo, ¿no? Pero hablaba y otras no, y entonces no se sabe nada. Yo creo que eso es bastante importante. Agregar esto, bueno, una cosa que ya se dijo. Puede que haya alguna cosa que no se haya votado aquí, pero si las comisiones han trabajado sobre eso
han, a lo mejor no pueden esperar a la asamblea, porque si todo tiene que votarse en la asamblea, inmovilizamos cualquier decisión de las comisiones de trabajo, que son las que están trabajando. Y eso me parece fundamental. Es decir, si la asamblea de barrio tiene que hacer una cosa el jueves, pues no va a esperar al domingo para discutirla si la hace el otro jueves. La hace, la discute el miércoles y el jueves la hace. Ese voto de confianza y esa autonomía creo que es fundamental dárselas a las comisiones, y eso no quiere decir que no haya democracia. Y no se olviden de lo de la información, por favor. Bueno, aquesta tarda, des de la Comissió de Comunicació, hem decidit de fer un hashtag específic pel Twitter, que seria 11JTRS, separat del que seria Acampada TRS, i ara doncs, per votar si voleu que sigui aquest, perquè l'acció de demà sigui, diguem, pugui pujar trending topic i sigui més visible. Si us sembla bé, doncs utilitzarem aquest. Durant tot aquest temps, per donar-nos a conèixer a Twitter, hem estat fent servir un marcador que és Acampada TRS, i és el que hem fet servir per tots aquests dies. I buscant per Acampada TRS, doncs es veu totes les decisions que s'han pres, la gent que ha escrit el client sobre l'acampada. En aquest cas, per demà, perquè la nostra acció, com aquest trending topic d'Acampada TRS, porta molts dies, ja no pot pujar més amunt. Per fer més visible la nostra acció, volem utilitzar un de nou, que seria 11JTRS, per l'acció específica de demà, i que això pugui pujar i sigui més vist i ens pugui veure més gent. Llavors, és això el que volíem decidir. Si us sembla bé, doncs que utilitzem aquest per als nostres tuits sobre l'acció de demà, per les fotos que pugem a Twitter, per totes les accions que farem demà, per informar, etc. Si us sembla bé, doncs és el que farem servir. Sí, 11JTRS, perquè sigui específic de Terrassa i que veiem tots els que són de Terrassa. Estem d'acord! Sí, sí. Gràcies. No, jo només comentar que el tema que crec que l'acció que es planteja per demà, si omplim el Raval, fem soroll i ens fem sentir, és una acció prou contundent. Penso que no vindrem aquí a no fer res, sinó que vindrem a que l'Ajuntament ens escolti. Per una altra banda, vull felicitar tota la gent que està més implicada en l'acampada perquè han fet un gest de generositat per poder consensuar l'acció de demà, i tot i que hi haguessin punts en els que no ens acabessin de posar d'acord, hi ha hagut una decisió perquè l'acció de demà pogués ser el més inclusiva, poguessin venir famílies, poguessin venir el màxim de gent. S'ha arribat amb el consens que s'havia d'intentar que hi hagués el mínim nivell d'atenció. Jo penso que ens hem de felicitar a tots, que demà serà una acció increïble i que crec que ni molt més podem dir que l'acció de demà serà hippie flower i coses per l'estil, sinó que serà una acció contundent on la majoria de la gent que està venint a les assemblees fins i tot ens mostrava el seu neguit perquè l'acció fos com estava plantejada, perquè hi havia molta gent que tenia dubtes si venia o no a l'acció en funció del que es plantegem. I com que el 15M és un moviment inclusiu i no és un moviment on cadascú intenta fer la seva, doncs hem d'arribar a consens, i el consens que s'ha arribat era aquest. Yo el primero estoy indignado de el día de Terrassa de hoy. Indignado porque hoy ha demostrado el día de Terrassa que es un medio de comunicación que no es justo. Es un medio de comunicación que alimenta cosas de los lamentos de la basura. Que lo es un medio de comunicación que no es justo. Pero el diario de Terrassa está siguiendo la línea de todos los medios de comunicación oficiales. En el principio han comentado que la gente que está saliendo de la calle es porque hay antisistema y no lo ha funcionado. Después, un silencio. Ahora mismo
todos los medios de comunicación locales, de Madrid, de Valencia, de Barcelona, todos. Están diciendo que están durmiendo en la calle, cagando en la calle, los comercios, y no sé qué. Mañana van a decir que hemos venido de otro planeta. Pero el muy principal, que tenemos nuestros medios de comunicación. El pueblo está creando sus propios medios de comunicación, que dicen lo que quieren. Estamos integrados de los medios de comunicación oficiales y pido que sacamos un comunicado para desmentir todo lo que ha dicho hoy el puto día de Brasil. El segundo punto. Yo pido, como siempre, mucha paciencia, pero muchísima paciencia. Una paciencia increíble. Es mucha paciencia. Es un movimiento en construcción. Mañana no queremos ni echar piedras ni nada. La confrontación ya llegará. Los indignados, ¿quiénes son? No somos solo nosotros. Somos nosotros, los pobres, los trabajadores, engañados que votan por el PP, los indignados, los pobres, que, pobres, los trabajadores que votan por plataforma por Cataluña. Hay gente que vota por costumbre, no por conciencia. Este movimiento es para concienciar gente, es para concienciar gente. Entonces, los indignados ya bajarán más. La confrontación vertical ya vendrá. Mañana es un acto de plantar cara al Estamento, plantar cara a los políticos. Y yo felicito a toda la gente que ha llevado este trabajo. El número 7. Quedan 6 paraules, intentem... El número no lo sabía. Bueno, rápido. Hola, no sé si llego tarde a esta reflexión, pero quería decir varias cosas. Primero, felicitar a las comisiones que han elaborado todo y cada uno de los puntos. Yo no he tenido oportunidad, no he podido, entre otras cosas, haber puesto mi grano de arena. Uno. Otro, que ni soy economista, ni soy jurista, ni arquitecto, ni científico. Pero sí digo que esto es un principio, un paso importante, y también quiero decir que lo corté no quita lo valiente. Ha llegado el momento de transmitir al Ayuntamiento unos puntos en los cuales queremos que se transformen cosas y se corrijan cosas. Y también hemos demostrado en estas 3 semanas que somos gente pacífica y, como dijo Cervantes en el siglo XVI, Cataluña es archivo de cortesía y hospital de los obreros. Y eso tenemos que tenerlo presente siempre. Luchando en el frente que sea, pero con conocimiento y sin violencia. Y así se nos ha respetado hasta este momento y eso hay que reconocerlo. Porque hay veces que ocupamos a lo mejor lugares donde no debemos estar y se nos tolera, porque tenemos razón. Pero de ahí ha pasado una acción violenta, yo no soy partidario. Otra cosa es, como se ha dicho, bien se ha dicho aquí, que estos puntos nunca mal año por mucho trigo. Podríamos haber puesto 50, 10 o 5. Como esto es un principio, empezamos a rodar, tendremos tiempo de asesorarnos, yo me comprometo, de asesorarnos con un economista, con un jurista, cuando presentemos nuevos puntos, corrijamos algunos, si no somos correspondidos con ellos, tendremos que corregir y tendremos que añadir. Pero lo importante, me parece a mí, que es de suma importancia, que maticemos con conocimiento de causa los puntos más importantes que podemos conseguir. Nada más. Sí, ho baixem des d'aquí. Vale. Sí, sí. Només transmetre la meva preocupació una mica per aquesta reformulació constant de l'autologia de l'Assemblea. Penso que té les seves coses bones i que entre tots hem de formular l'Assemblea com va funcionar, perquè penso que té les seves limitacions i que ens fa que l'Assemblea és superllarga. Llavors, li pidaria a tothom que és habitual en aquestes reformulacions que s'apunti el grup de coordinació, que fa una feina molt dura en plantejar-se com a la seva assemblea i tal i qual, i una cosa que feia al principi que a mi m'agradava molt, que era quan vam votar un manifest, si us recordeu, que quan algú votava en contra se li deia si estàs en contra, vine a la comissió, no se'ls parlarà, si no vens, no es parlarà. No? Doncs una mica recuperant aquest sentit, tot i que és més difícil, però recuperant aquest sentit, crec que és important que si
Hi ha gent que creu que l'assemblea és la mala manera, però poden fer d'altres millor, poden fer d'altres maneres, que participa la comissió que s'encarrega, no està reformant constantment l'assemblea, perquè crec que no ho pensem gaire. I llavors, després volia pronunciar-me molt de res, però dic que m'ho deia el Frank, i jo crec que no estic gaire d'acord amb el que diu, que jo penso que la contundència i que el fet de generar conflicte no només es tracta de fer-ho amb una cosa més visible amb la policia, etcètera, sinó es tracta bàsicament de fer-ho tenint un moviment més ampli, amb més gent, més heterogeni, amb més singularitats representades, i que això penso jo que és el que realment els fa por. El que fa por és que ocupem diaris o portades, que tinguem blogs, que expliquem què està passant, que fem vídeos a YouTube, i que sempre cal com més gent i un moviment més ampli. Això és el que realment els fa por, i no juntament amb la policia, on jo penso que no... Vale, ten raó. Vale, no, pensava. Sí, no. Jo he entès, diu que hi ha entès, i jo sí que no. L'assemblea anterior havia sortit el fet de sortir el ple, que s'havien sortit a ocupar el ple, de tenir unes mesures més contundents. No ho veia. Vale, doncs. Vale, ho hem de fer. Per això volia fer la rèplica, perquè ho havia entès malament. Jo el que volia dir és que per mi la contundència es guanya amb un moviment més ampli, amb més gent, amb assemblees grans, etcètera. Número 9. Bueno, disculpen ahí, hablando demasiado, pero yo siempre estoy preocupado por el futuro, y ese futuro tiene que ver con esta pequeña discusión que acaba de suceder, porque se trata de saber cómo construimos. Y hoy por hoy, nosotros los indignados ocupamos los sitios públicos, nos reunimos en comisiones, discutimos toda una serie de reivindicaciones, de peticiones que hacemos a los que tienen poder, porque si no, no haríamos peticiones, tomaríamos nosotros las decisiones, si tuviésemos poder, pero no tenemos poder. Entonces se trata de cómo creamos poder. Esta petición que le haremos al ayuntamiento, que se la haremos llegar por las vías más diversas, ellos, bueno, nos pondrán donde les parezca. ¿Cómo podremos hacer nosotros para que estas peticiones se concreten, se realicen? Lo podemos hacer si tenemos fuerzas y nos organizamos. Yo creo que hoy hay elementos que pueden ser aglutinadores de toda la ciudadanía indignada, que son los recortes, y voy a insistir en lo que planteé en la intervención anterior. Nosotros podemos seguir con las comisiones existirán siempre, pero el elemento nucleador de cualquier pueblo son sus propias luchas, las luchas. Nosotros tenemos que llegar a elaborar una propuesta de lucha, de plan de lucha. Y yo creo que una propuesta de plan de lucha hoy, que tiene que ser sentida, y que si no es más sentida, es porque todavía no se tiene conciencia de la envergadura de los recortes, son los recortes. El 70% de la gente que está recibiendo asignación de dinero por tener hijos menores, la deja de recibir a partir de la aprobación de la propuesta del gobierno de la ley. Y ya lo pactó con el PP, esto va a ocurrir nada, dentro de 15 días. Si tenemos el tema de los recortes sociales en educación y sanidad, lo tenemos aquí. Yo creo que hay que elaborar un plan de lucha para la ciudad en la que obliguemos a mojarse al ayuntamiento. Pero que tiene que ser yo hoy planteé marchar a Barcelona, no estaría mal. Eso sería maravilloso. No sé si podemos empezar por ahí. Pero lo que sí creo es que la Asamblea de Indignados tiene que tomar la tarea de elaborar un plan de lucha en torno a los recortes que sea capaz de nuclear
a todos los afectados, a los usuarios de la educación, de los servicios públicos, de la sanidad, de los servicios sociales y a los trabajadores. Y lo planteo así de claro, ¿eh? Planteo la sanidad. Quedan tres paraules i està mig plovent, intentem... Bueno, respecte al tema de les assemblees, crec que ha valgut la pena perdre una mica el temps parlant perquè ha sortit un moment millor. I per altra banda, tinc una pregunta. Havia sentit de dir que s'havien de fer concentracions dels barris per fer marxes cap aquí. No sé si hi ha alguna cosa respecte al tema, es farà o es queda aquí directament. La gent de la comissió de barris, quan es va plantejar el tema, van dir que estaven desbordats i que estaven fent un treball, que la cosa anava lenta i que no es veien capacitats, que sí que havien convocat, però que el tema de cada les 9 fer marxa des dels barris, que ara mateix es veien incapaços de poder-ho fer, que ja penjarien cartells, però que no es veien... Que més endavant sí, però que ara mateix no ho veien. Qui més falta per parlar? Està movent, Mari. Fica'n aquí sota. Hem de recollir la nit. Vale, bueno, sempre vam dir que a un vegades, que ho hem fet molt bé, que ha posat la llum i que necessitaria algun voluntari que estigui per aquí aquesta nit i que m'ajudi a picar els meus punts perquè demà podem tenir la carta per entregar. Vale? Estaré per aquí, marxaré, tornaré, però bueno. Això, per exemple, recordar que l'assemblea de diumenge és a les 6 i mitja, que la vam adelantar, que no és a les 8. Ja perdoneu, abans d'acabar. Com ha comentat el company, amb el tema relacionat amb la notícia del diari Terrassa, volia donar una sèrie d'elements per demostrar que aquesta notícia és falsa i també per informar a la gent, a la poqueta gent que quedem, de com va la nostra convivència aquí a la ciutat. El dimecres va haver-hi una reunió amb comerciants i amb la reforma de comerciants del Terrassa Centre, amb una representant de l'Ajuntament. Ens van presentar una sèrie de queixes arran de la nostra convivència, del nostre funcionament, o sigui, va haver-hi un diàleg tant per part nostra com per part dels comerciants. Aquestes queixes s'han recollit i aquestes queixes majoritàriament s'han solventat. Hi ha hagut una reordenació del campament, hi ha hagut un acceleració, no sé si com dir-ho. S'ha apretat més amb el tema de la neteja, s'ha tingut en compte totes les queixes, amb la qual cosa i avui ens hem tornat a reunir amb els comerciants i estan prou i força contents. S'han millorat tota una sèrie de situacions que s'havien escapat de les mans, llavors realment percebíem que l'Ajuntament de Terrassa menteix, perquè nosaltres estem posant mesures, perquè nosaltres hi ha diàleg amb comerciants i amb l'Ajuntament i estem fent tot el millor que podem. Per tant, no entenem a què ve aquesta notícia del diari de Terrassa. O sigui, que tothom sàpiga que hi ha un diàleg, que s'està millorant per millorar la situació i que tant els campistes, com comerciants, com veïns, tots estem posant de la nostra part per fer que aquest moviment i aquesta campana generi les mínimes molèsties tant per tot el que hem explicat. Que ho sapigueu, això, d'acord? Bé, jo no veig una cosa, que estic molt per tota aquesta gent que ha marxat, moltes felicitats per quedar-vos i gràcies. Que hi ha tota la feina que va bé que s'està fent i ens hem de quedar aquí per fer-la i a l'altre gent més. Hem perdut un paraigües. Ciutat una mica.